Benvinguts i benvingudes. Tenim una assistència prou numèrica per abordar aquest tema. Encara és un tema minoritari, però es tracta d'anar-lo fent, creixent i multiplicar fins a l'infinit. Avui parlarem de les institucions decreixentistes i els papers de l'esquerra davant la crisi capitalista. Aquest és el títol. És un títol que ja, diguem-ne, té paraules clau, no? Doncs per abordar aquest tema. Aleshores, ahir vam parlar del marc en el qual ens trobem, el marc de canvi climàtic i el marc de la producció, el peak oil de la producció barata de petroli. Som una, com van molt bé dir ahir l'Antonio Turiel i el Salva, doncs estem en un moment de crisi energètica incipient que es notarà ja mismo. I per tant això doncs, implica que haurem de repensar doncs, tota la nostra manera de ser, de viure i d'organitzar-nos. No? Aleshores, avui, en aquesta, des del grup de treball, que som els que una mica vam estar apretant doncs, perquè en aquesta escola d'estiu es continués parlant d'aquest tema i a la propera escola d'estiu continuarem apretant per cada cop anar concretant i baixant més del marc teòric a la qüestió concreta de què fem. No? I aleshores, avui ens trobem que doncs, tenim tres ponents que ens poden ja fer un inici d'aquesta baixada, no? a una realitat que hem de gestionar i que és molt difícil i complicat. Simplement perquè el repte és absolutament nou i per tant a vegades és difícil de saber què és el que què podem fer. Tenim un convidat que és en Manuel Casal Lodeiro, que ha fet un... Ups, sí. Que ens... Hola? No, és que sí, ara, vale. Que és llicenciat en informàtica per la Universitat de Deusto, divulgador científic i coordinador de la revista 15-15 i ha escrit diversos llibres i un molt important que és aquest d'aquí, que fins i tot podeu comprar ja, m'estic fent una mica de propaganda, però en el sentit de que planteja, el títol és això, l'esquerra davant del col·lapse de la civilització industrial. És un títol prou contundent, val? I ell doncs, planteja tota una sèrie de qüestions que faré alguna lectura ràpida, ja l'he avisat que partiria doncs, del seu propi llibre, que això és per d'això es tracta, i diu així, la izquierda debe acabar por aceptar que el juego político ha cambiado para siempre y que su objetivo ya no puede ser conquistar para las masas un trozo más grande de una riqueza social siempre creciente, ni tan siquiera se puede limitar a defender las conquistas sociales y los supuestos derechos cuya realización material depende de la abundancia de energía fósil, y así poder ayudar a la sociedad a autoorganizarse y sobrevivir al colapso de la estructura social y económica. Hi ha moltes cites que volia dir, però diguem-ne agafaré una altra, que és important, i això ens... ens apel·la a nosaltres com a organització política, que és per a esto habrá que optar en la izquierda por promover el liderazgo sociopolítico de las experiencias sociales postcapitalistas de base, aunque surja el comprensible temor de que esa autoorganización reste protagonismo al papel de los partidos. És a dir, a ell el que ens està dient és que la societat civil també té un gran paper en aquest canvi que hem de fer i, per tant, quin és el nostre paper com a organitzacions polítiques per acompanyar aquest moviment ciutadà que necessàriament ha de sorgir. Volia llegir més coses, però no ho faré perquè si no jo m'allargaré massa. Ell ens fa aquest anàlisi teòric estratègic. Aleshores, en Sergi, geògraf, professor a la Universitat de Rovira i Virgili, participa als moviments socials en defensa del territori i antinuclear i diputat de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya. Val? Per tant, el coneixem de sobradament i ell ens pot explicar quin és el paper d'aquestes esquerres en el moment que estan fent aquest pas d'assolir determinats nivells a les institucions públiques i tot ens pot fer una mica de resum del que s'ha estat fent o el que es podria fer. No? I el debat que ens quedaria a la nostra pròpia organització
per poder-nos enfrontar a aquest decreixement necessari si no volem entrar en un col·lapse molt bèstia. I després tenim en Miquel Tort, que seria aquesta altra pota importantíssima per treballar la transició energètica i anar cap al decreixement, aquesta paraula que ens fa molta por, que és l'empoderament de la ciutadania en aquest tema, que és el que també interessa, perquè el que no es pot ser que els partits vagin dient coses i si la ciutadania no ho entén, no hi creu, etc, etc, serà molt difícil fer aquest verdader canvi. Llavors ell és un blogger i activista que ha impulsat el seu poble argelaguer a formar part de la iniciativa Pobles en Transició, que pretén que els municipis ens dotem d'eines per fer front al decreixement que ja està causant la crisi sistèmica, energètica i mediambiental del paradigma capitalista. Això és el que està en el seu blog, en el blog d'ells, i per tant em semblava que explica molt bé el que ells estan fent. Aleshores, anem força bé de temps, aleshores en un principi el Manuel tindrà uns 30 minuts, seré molt estricta, quan passi, faltin 2 o 3 minuts, passaré un paper, llavors com a convidat, i en Sergi i en Miquel, 25 minuts, si us sembla, perquè quedi temps, o menys si pot ser, vull dir, aquest seria com el màxim, perquè el debat doncs, creiem que pot ser molt interessant. Doncs vinga, endavant. No, sí, no, arrenco jo. Bueno, si vols arrencar tu... Sí, després el Manuel i després... Vale, sí, no? Sí, bé, doncs gràcies. Primer de tot dic que sembla molt interessant que des de l'escola d'estiu s'hagi decidit organitzar una xerrada sobre aquest, i un debat sobre aquesta qüestió del decreixement, tot i que jo no sóc un expert en decreixement i per tant jo penso que l'interessant estarà sobretot en el que ens puguin explicar posteriorment. El que passa que sí que puc apuntar que en els meus anàlisis, tant des del punt de vista acadèmic, polític i fins i tot vital, el decreixement diguéssim forma part d'aquestes situacions que jo vaig analitzant cada dia i sobretot també en les perspectives amb aquests diferents àmbits que he comentat, no? Acadèmic, polític i vital. I constatar i apuntar algunes dades simplement inicialment sobre aquest decreixement que de fet ja s'està produint. Apuntar algunes dades de situacions amb les quals doncs, aquest decreixement ja forma part de les nostres vides i amb una segona part doncs, apuntar aquesta visió més institucional, en aquest cas des del Parlament, des de l'experiència que tenim amb aquesta legislatura i veure allà dins doncs, si ja existeix aquest debat o no existeix i què estem fent diguéssim com a CUP Crida Constituent allà, i en tot cas ja ho comentaré, però constatar que realment doncs, aquest debat és inexistent ara mateix a les institucions i fins i tot doncs, dins de la pròpia esquerra independentista i anticapitalista. I per tant, dir que davant d'aquesta situació de decreixement que ja hi som, el que hem de decidir és què fem. Una cosa tan senzilla i tan complicada com aquesta, perquè el mateix sistema capitalista ja està adaptant-se amb aquests nivells de decreixement. Estem observant cada dia més com encara més el capitalisme doncs, està aprofundint en l'acaparament d'aquests recursos bàsics per a la vida, bàsicament amb energia, no? Amb un sistema absolutament oligopolitzat. Ho estem veient amb l'aigua, no? En el cas del Principat de Catalunya un 80% llarg de la població doncs, està vinculada a una sola empresa, que és Agbar. Ho estem veient també amb processos d'acaparament de terres, doncs, sobretot a Ponent, vinculats a processos de regadius expansius, on empreses, grans corporacions del sector agroalimentari o no, estan iniciant processos d'acaparament de terres, de grans plantacions de monoconreu, del que doni més a cada moment. És a dir, aquest procés, aquest context de decreixement ja existeix a la nostra societat, potser en som més o menys conscients, en general crec que poc, i el sistema capitalista sí que ja està adaptant-se a això, és a dir, vol encara continuar acaparant molts més d'aquests recursos bàsics per a la vida que cada vegada són més escassos. Algunes dades, com us deia, sobre que a mi me permeten afirmar que estem ja i constatar que estem en aquest procés de decreixement. Actualment, per exemple, estem en uns nivells de barrils càpita de petroli, barrils de petroli per càpita i any, que són anteriors, o sigui, són menys que els que estaven als moments de màxima disponibilitat. És a dir, estem en un context de decreixement
no, de la disponibilitat dels recursos energètics per càpita. Actualment estem en un nivell, podríem situar més o menys, de 4,6 barrils per càpita any, amb una distribució absolutament desigual a nivell mundial, això són dades a nivell mundial, que són inferiors als màxims que es van assolir a la dècada dels 70, que eren de 6 barrils per càpita i any. Les previsions són que en un futur d'aquestes disponibilitats de barrils de petroli per càpita i any, doncs ens situem a l'any 2030 amb 2,35 barrils i encara més dramàtic, o sigui, la situació serà aquesta, ho tendeix cap aquí, a un barril per càpita i any a l'any 2050. Per tant, el model i el sistema de vida que hem conegut, que s'ha basat sobretot en aquesta abundància d'aquest recurs energètic barat que ha permès, diguéssim, difondre i portar coses amunt i avall i transformar territori com mai en tota la història de la humanitat junta havíem sigut capaços de transformar, és a dir, els últims 30, 40, 50 anys s'ha transformat més quantitat de territori que amb els 2.000 anys d'història anterior, i això potser encara no en som conscients, però és així el que ha passat. Ho han fet, diguéssim, amb aquesta abundància de recurs. I la tendència, la situació actual és que ja estem per davall d'aquestes disponibilitats màximes d'aquest recurs, actualment ja estem per davall, i les previsions són que en un futur continuarem decreixent en aquest sentit. Això, diguéssim, està, doncs, ho vincula directament als preus del barril del petroli, s'explica molt bé. Des de l'aparició del petroli a finals del segle XIX fins als anys 70, doncs, el preu del petroli mitjà va ser de 15 dòlars el barril. Tots han, bueno, jo ja començo a tindre una edat, doncs recordem com un litre de gasolina històricament era més barat que un litre d'aigua o que un litre de Coca-Cola o que un litre de llet, no? I dius, ostres, això no pot ser, perquè treure un litre de petroli des del pou fins que ho traiem pel tubo de la gasolinera, doncs té un procés de producció molt car. Però en canvi, doncs, d'alguna manera era un sistema que des del sistema es possibilitava que aquest preu fos aquest, i això va permetre, doncs, aquesta difusió d'activitat, de persones amunt i avall, de mercaderies amunt i avall, i en definitiva de transformació del territori com mai havíem conegut al llarg de la història. A partir dels anys 70 aquest preu del petroli es manté de forma mitjana amb un preu de 35 dòlars barril. Des dels anys 70 fins a finals del 2000, més o menys, o meitat de la dècada del 2000. I a partir de llavors, fins ara, el preu ha pujat i s'ha mantingut amb un preu mitjà, més o menys, d'uns 80 dòlars el barril. I això està tenint unes repercussions pràctiques a les nostres vides. Perquè, a més, dins d'aquests 80 dòlars barril de forma més o menys mitjana de preu des de l'any 2003, 4, 5, fins ara, ha tingut unes puntes que han estressat, han tensionat el sistema de tal manera que l'han fet col·lapsar, ni que sigui puntualment. Puntualment perquè la situació, doncs, en aquell moment se va arreglar. Però si aquestes situacions d'estrès, de tensionament, de col·lapse, es mantenen de forma sostinguda, entrem en un col·lapse, diguéssim, amb majúscules. No? Jo, per exemplificar això, sempre poso el mateix cas, i suposo que molts ja me l'haureu sentit a dir, perquè no paro de repetir-ho, perquè per mi és molt il·lustratiu. Quan va haver la pujada del preu del barril del petroli tan bèstia farà 9 anys, ara el mes de juliol, agost, l'any 2008, això va provocar una vaga de transportistes a l'estat espanyol. Aquests transportistes van deixar d'abastir tots els mercats grans a partir dels quals se distribueix l'alimentació i van desabastir, doncs, els mercats, els supermercats, les botigues. Això va provocar, fins i tot, doncs, que TV3 obrís un telenotícies, no? A mi em va marcar profundament aquella imatge, amb estanteries de supermercat buides. Una situació que ningú ho recordàvem, no? Els que hem nascut en la societat de l'abundància, i que només els pares o els iaios ens recordaven que això sí que s'havia viscut a l'època de la postguerra, no? D'anar als mercats i no trobar abastiment de qüestions molt bàsiques. No? Aquesta vaga, diguéssim, doncs, va durar 15 dies o 3 setmanes, i el col·lapse, diguéssim, aquest transitori que van passar durant aquelles setmanes, doncs, se va recuperar perquè es van restablir els sistemes de transport. Van deixar la vaga, el preu va baixar una mica, el preu de petroli va baixar una mica i va poder, doncs, tornar a abastir els mercats. Durant aquelles setmanes que va durar la vaga, l'únic producte que va arribar als mercats, en el cas, diguéssim, més pròxim a nosaltres, doncs, a Mercabarna, com a mercat de referència de tot el sistema que està muntat ara, era el producte del Parc Agrari del Baix Llobregat. Per què? Per un tema de proximitat. Però clar, en aquell moment, doncs, si tenien més enciams o tenien més tomàques o tenien més el que tenien, doncs van poder abastir allò, però no està pensat l'horta tampoc fins i tot del Baix Llobregat per a un sistema més divers de producció. Però per mi va ser un cas que il·lustra molt clarament que el sistema és molt vulnerable, que allò va ser una anècdota, si voleu, però que aquesta alteració dins dels fluxos de transport de mercaderies, en aquest cas d'aliments,
mira, es va arreglar perquè doncs, el preu va baixar el que sigui, però si el preu s'hagués continuat mantenint amb aquell preu alt o la interrupció d'aquests fluxes de gasoil, en aquest cas, doncs, hagués sigut per una altra causa, per una qüestió tècnica o per una qüestió bèl·lica o pel que sigui, ja hem llepat, eh? Els pobles, jo sóc de poble, doncs potser podríem aguantar uns mesos més, o fins i tot anys, o fins i tot adaptar-nos a aquesta nova realitat, perquè tenim horts, qui més qui menys doncs, sap fer anar una escopeta per caçar, o parar trampes, o el que sigui. Vull dir, de gana és bastant difícil que els pobles ens morim, perquè més o menys encara tenim doncs, vincles amb la terra. No? Però clar, els sistemes més o menys urbans, això ja és més problemàtic. Eh? I per tant, això que en aquest moment va ser una anècdota, ens hem de preguntar si no pot ser la nova normalitat o la tendència a la qual estem anant i per tant cal, diguéssim, doncs unes adaptacions urgents. I podria donar més dades de que aquest decreixement ja existeix amb dades, diguéssim, doncs de, per exemple, de consum de ciment. No? El consum de ciment, en el cas del conjunt de l'estat espanyol, actualment està un 75% per davall dels màxims que van ser al voltant del 2006-2007 i estem a nivells de consum de ciment com a índex, no? de tot el que hem anat construint i transformant i desenvolupant, no? Quan ens diuen no, hem de recuperar els nivells de... o ens diuen fins i tot alguns que estem recuperant-nos econòmicament, doncs actualment estem en consums de ciment dels anys 60. Per tant, no anem amunt, anem avall, estem decreixent amb aquest nivell de transformació, en aquest cas territorial, indexant-ho doncs, al consum de ciment, que és l'element que s'ha utilitzat més per transformar territori. Però podríem posar altres exemples, doncs, amb l'electricitat, també estem a nivells de consums absoluts d'electricitat a l'estat espanyol de l'any 2003-2004 i, per exemple, amb transport de mercaderies per carretera també estem a nivells del mateix any 2003 o 2004. Per tant, el sistema ja està mostrant indicis evidents de que està en una situació de decreixement respecte als màxims que havíem assolit i respecte als màxims doncs, de les tendències que el sistema ens volia anar portant, no? Que era continuar consumint i consumint més de tot. Llavors, davant d'això, diem, no? Què hem de fer? No? O què estem fent com a societat? O què estem fent com a esquerra independentista i anticapitalista? Doncs podríem dir que res o molt poca cosa. No? En tot cas, doncs, estem intentant tapar vies d'aigua, intentar aturar no? les retallades, intentar aturar que tot allò negatiu doncs, no ens afecti massa més, però diguéssim, estem segurament doncs, fent poques proposicions no? o pocs plantejaments alternatius amb aquesta situació. És evident que resistint podem resistir durant un cert temps, resistir sempre és molt desagradable, sempre és millor treballar a favor no? que no sempre a la contra i per tant hauríem de començar a intentar canviar també des de dins de l'esquerra doncs, aquests plantejaments. No? Dins de les institucions i per anar tancant la meva part de la intervenció, doncs, és un debat el del decreixement o de l'adaptació a la crisi del petroli o de l'adaptació a poder-nos autoabastir de diferents elements i recursos bàsics per a la vida que és absolutament inexistent. És a dir, allí no hi ha cap plantejament, a nivell almenys del Parlament, que ningú hagi portat un plantejament d'intentar decreixer o intentar consumir menys del que sigui. No, ningú. Naltros tampoc. I per tant aquí també hem de fer una autocrítica severa, podríem dir, per almenys estar ara, doncs no ser capaços tampoc de portar aquest debat a nivell de les institucions. No perquè des de les institucions haguem d'arreglar res, però sí per amb aquestes institucions i per estressar diguéssim els altres representants parlamentaris doncs obrir aquest debat al conjunt de la societat no? com a altaveu que et permet doncs, el fet d'estar en aquestes institucions. Només explicar que en el cas del turisme sí que vam fer una moció en la qual plantejàvem no? un decreixement del turisme i ja es podeu imaginar la reacció del conjunt dels grups parlamentaris, els típics, de vosaltres no voleu el progrés per a la societat, el turisme és molt important, hem de continuar creixent, vosaltres voleu anar a les coves amb unes espelmes. Vull dir, els comentaris, diguéssim, cutres, bàsics, de tota la vida, i és així. I és una moció que no vam aprovar res, vull dir, no me la va votar ni el Tato, aquesta moció. Per què? Perquè l'emmirallament de tot el conjunt de l'arc parlamentari encara és de que, no, que hem de sortir d'aquesta situació de crisi i hem de tornar a créixer. Doncs molt bé. Com deia, dins de l'esquerra independentista tampoc existeix aquest debat, però sí que, diguéssim, incipientment, no, a través del
subgrup de creixement que forma part del grup del subgrup d'energia dins del marc doncs, del grup de treball de territori, sí que se va fer arribar una proposta a mi mateix en aquest cas per intentar doncs, a través del grup parlamentari tramitar algo, lo que sigui, no? Primer vam parlar d'una moció, després els vam fer la proposta de poder traslladar que fos una proposició de llei, estem treballant amb això, assumir això, la meva part de responsabilitat de no haver tampoc estat dia d'avui, això és una proposta que va arribar cap allà al mes de març, abril, més o menys, que l'hem anat més o menys comentant, però jo no he tingut encara la capacitat ni el temps de poder-m'hi posar per redactar o per embastar-ho i poder-ho registrar, tot i sabent que fent això segurament això no passarà del debat de totalitat, si és una llei o si és una moció doncs segurament no sigui tombada igual que va ser la moció de turisme que vam presentar farà un mes aproximadament, però en tot cas serviria per introduir dins de les institucions i també, perquè no, doncs mediàticament aquest concepte, aquesta necessitat, aquesta urgència que tenim ja davant nostre i a la qual diguéssim no estem fent pràcticament res per adaptar-nos-hi, ni com a societat, dic, ni com a esquerra independentista, o en tot cas molt poca cosa. Per tant, aquí ens cal fer molta autocrítica i introduir, començar a introduir tot aquest debat dins dels nostres moviments, dins de la nostra organització, i portau a tot allà on siguem capaços de fer-ho. I com dia, jo no sóc un expert i penso que l'interessant d'avui d'aquesta sessió serà el que ens explicarà el Manuel. El Manuel, pels que no el coneixeu, doncs és un activista del decreixement, porta molts anys treballant i predicant, podríem dir, doncs, amb la necessitat, no, d'aquesta transició que ja s'està produint, que si no la fem de manera com nosaltres ens semblaria que s'hauria de fer, molt la faran uns altres i ja molt estan fent aquest decreixement, i que per tant aquest debat és absolutament urgentíssim d'abordar-lo, de començar a fer plantejaments, i diguéssim, doncs, aquests últims dies el Manuel l'ha estat tombant, no?, arreu dels països catalans, no?, ha estat a Palma, a València, avui aquí a Vilanova, per parlar d'aquesta qüestió, també vinculat doncs, amb aquesta publicació que comentàvem abans, no?, que acaba de publicar o que té publicada, i que per tant jo penso que l'interessant estarà amb el que ell ens pugui explicar, amb el que ens pugui il·lustrar, obrir aquest debat i que vagi molt més enllà d'aquesta sessió d'avui. Gràcies. También la intervención de Miquel va a ser interesante, estoy seguro, ¿eh? No, no le olvidemos. Bueno, bon dia. En primer lloc vull agrair a la CUP i el seu grup de treball de territori la invitació per participar en aquestes jornades i visitar una altra vegada aquesta bella vila i també donar-li el meu reconeixement per estar a la vanguarda en tot l'estat a l'hora d'abordar la qüestió del decreixement. I ara disculpeu que no puc fer la resta de la xerrada en la vostra llengua, y por supuesto también agradeceros a los que a las personas que nos acompañáis hoy aquí, que os habéis acercado a escucharnos y a hablar entre todos de este tema tan difícil y a darnos vuestro punto de vista, que seguramente será la parte más interesante con diferencia de este acto. Voy a intentar ser breve para dejar tiempo a la intervención de Miquel y también para el debate, que es la parte más interesante, como os decía. Bien, vale. Tú avísame porque me puedo descontrolar, tengo tendencia a alargarme demasiado. Bien, el primer obstáculo que subyace a todo esto que, como decía Sergi, es la cuestión principal con la que ha abierto su intervención, ¿qué hacemos? Antes de plantearnos qué hacemos, tenemos el problema, quizás no tanto con vuestra formación y con algunas otras que empiezan, como también decía él, a dar los primeros incipientes pasos de este debate necesario y que reclamo, por ejemplo, en el propio título de mi libro. Pues pese a eso, el problema que tenemos en general con las izquierdas que tienen una pretensión de actuación institucional, es lógicamente un choque de diagnósticos. No nos ponemos de acuerdo en qué es lo que está pasando, ni siquiera terminológicamente o en el contenido que le damos a un mismo término como puede ser crisis, ¿no?
podemos hablar de crisis, para nosotros es una crisis terminal y para buena parte de la izquierda, sobre todo para la socialdemócrata, pues es una crisis más cíclica, perfectamente previsible y superable del sistema capitalista, que aplicando las viejas recetas de Keynes, pues saldremos de ella, ¿no? Entonces, sin embargo, debemos partir de un hecho constatable y que nos vienen advirtiendo desde el mundo científico desde hace cuando menos 45 años, ¿no? Ante lo que estamos, y ya Sergi ha dado algunos apuntes y ayer tuvisteis la ocasión también de escuchar a Antonio Turiel, y quien también, pues bueno, lo tenéis siempre dispuesto a explicar estas cosas y contáis con la gran fortuna de tenerle a él y al resto del equipo del Oil Crash Observatory en Cataluña, pues ya han aportado datos, ¿no? Yo lo suelo resumir en que debido principalmente a esa escasez energética a la que nos aboca el fin del petróleo y de las otras energías fósiles, no vamos a poder mantener la complejidad del sistema, y eso implica lo que denominamos un colapso, que no es más que no es otra cosa sino una reducción brusca de la complejidad de nuestra civilización, de nuestra sociedad o de nuestro sistema socioeconómico, como lo queramos llamar. Bien. Eso tan simple, tan claro, pues ya es un punto de divergencia absoluto en los diagnósticos, porque ni siquiera buena parte de la izquierda concibe que pueda existir en un futuro más o menos próximo o lejano algo parecido a un colapso. Es decir, si ya en eso tan básico divergemos, porque nosotros no solamente pensamos que lo pueda haber, sino que ya estamos comenzando las primeras fases del colapso, entonces malamente vamos a ponernos de acuerdo entre movimientos sociales, instituciones y ciudadanía, va a ser imposible que nos pongamos de acuerdo en qué hacer. Y eso del qué hacer es pura y dura gestión, es política. Es decir, estamos hablando de la respuesta política a un hecho incontrovertible, pero que, por desgracia, sí que ni siquiera hemos dado ese primer paso, no lo hemos conseguido. Algunos hablamos de cómo gestionar el colapso o cómo navegar por el colapso. Si no tienes las rutas de hacia dónde vas a navegar, pues de qué sirve, no sé, elegir a un capitán más de izquierdas o de derechas si el rumbo lo tiene igual de perdido que el capitán actual, ¿no? Entonces, a mí una de las cosas fundamentales por las que me parece estupendo empezar, y me parece estupendo que vosotros también estéis empezando con estas cosas, es las líneas, digamos, de acción pedagógica, de acción que yo creo que también es una función clásica que ha tenido siempre la izquierda, de explicarle a la ciudadanía, a la clase trabajadora, a la clase oprimida, qué es lo que está pasando y cuáles son los poderes que están haciendo que su vida derive hacia y cause esos problemas de aumento de precios, de quedarte sin trabajo, de ser expulsado de tu casa, de tener problemas de todo tipo. ¿Qué es lo que hay detrás de eso, ¿no? Es la función, una función clásica de la izquierda, que curiosamente ahora hay una especie de pavor, de terror absoluto a asumirla en la cuestión del declive energético. Es algo que me sorprende bastante, aunque, bueno, me parece que hay elementos que pueden hacer que sea comprensible. Entonces, la línea de didáctica y de diálogo con los movimientos sociales, con el ámbito científico más consciente de esta cuestión, me parece fundamental. Por eso me parece tan valioso actividades como esta Escuela de Estiu, y que las repitáis, que no sea una cosa puntual, me parece genial. Y como decía Fidela, que seguiremos hablando de estas cosas y seguiréis dando pasos, y el año que viene pues hablaremos de qué ha pasado con esa moción y la respuesta y qué se ha conseguido, qué no, pasos adelante y atrás. Me parece también muy relevante lo que se ha hecho en Móstoles, que partiendo también del movimiento ciudadano, muy activo en esa localidad madrileña, pues han conseguido, tras un par de años de poner de acuerdo a todo el colectivo, a todos los colectivos sociales y explicarles los aspectos, diversos aspectos de cómo funciona el capitalismo, cómo funciona el metabolismo energético de nuestras sociedades, consiguieron cuajar un relato común de lo que estaba pasando acerca del colapso y la necesidad de buscar líneas de mayor resiliencia, que después, si queréis, hablaremos sobre ello. Y de ahí crearon, fortalecieron ese relato común, fue, digamos, un poco la palanca para el salto a las instituciones. Y eso que provenía, toda esta iniciativa, el motor, digamos, era libertario. El Instituto Rompe el Círculo, Instituto de Transición, que tiene un espíritu claramente libertario, y aún así consideraron que la situación es tan excepcional que merecía la pena implicarse y enfangarse en el tema institucional, y promovieron la candidatura de ganar Móstoles, y hoy en día
pues bueno, después de unos primeros apoyos desde fuera del gobierno, está gobernando el PSOE e Izquierda Unida, y ahora también tienen en su mano pues diversas áreas del ayuntamiento y están empezando a hacer en lo que nosotros denominamos estrategias duales de construir la transición civilizatoria o energética o como la queráis denominar, al mismo tiempo desde abajo, desde los movimientos de base y al mismo tiempo desde las instituciones. Me parece también un caso paradigmático y muy avanzado, incluso me atrevería a decir a nivel mundial de este tipo de estrategias. También en Andalucía se está haciendo una línea de actuación de sí, didáctica o pedagógica, como lo queramos denominar, por parte de la gente de Solidaridad Internacional Andalucía, que es una especie de ONG que viene del mundo de la cooperación internacional, con un espíritu marcadamente de izquierdas, y que han comprendido perfectamente la situación y la importancia que tiene comenzar a hablar en términos de resiliencia. Y desde abajo, ahí sí que no tiene aún el componente institucional, aunque cuentan con ayudas de la Junta de Andalucía, pero digamos que bueno, son líneas de ayuda así un poco genéricas y que no implican que se moje demasiado la administración andaluza, pero ellos sí que las aprovechan para poner en marcha pues formación en todas las capitales andaluzas, han llevado un montón de gente para hablar, han hecho documentales y han creado, digamos, semillas a lo largo de varios ciclos formativos. Primero hablaron de estrategias, creo, luego de iniciativas por la resiliencia local, y poco a poco van como cuajando en diversas fases, van cocinando ese tejido social cada vez más consciente en toda Andalucía, que ahora están, digamos, a punto de poner en marcha también campañas de concienciación ciudadana, no desde arriba, sino desde abajo, a favor de la resiliencia y un poco en clave constructiva y didáctica también, ¿no? Por eso me parece que estos referentes que van surgiendo en nuestros respectivos países son muy importantes. Por supuesto, no vengo aquí a dar ningún dato técnico, Sergi ha dado algunos muy relevantes y también esos golpes de imaginario tan impactantes de las estanterías vacías, que yo también lo suelo utilizar mucho, ¿no? Y uno de mis últimos artículos se titulaba, por ejemplo, ¿qué va a decir Pablo Iglesias el día que las gasolineras estén desabastecidas? ¿No? Es una cosa que va a llegar. ¿Y cuándo van a cambiar el discurso, ¿no? Ese supuesto salvador de la nueva izquierda en el Estado español? Bien. Entonces, como os digo, no tenéis gente muy, muy cerca y muy valiosa para daros datos técnicos y no es mi pretensión. Sí que me gustaría introducir esa palabra que he dejado caer antes de la resiliencia y que cada vez nos parece a algunas de las personas que estamos en esto más útil. Sí que me gustaría darle un apoyo de un referente científico de estas cuestiones, un referente que lo viene siendo desde que se comenzó con estas cosas. En el año 72 se publicó el informe de los límites del crecimiento, promovido por el Club de Roma, realizado por científicos del Massachusetts Institute of Technology, que empezaron a aplicar, a combinar la incipiente dinámica de sistemas con los incipientes también ordenadores, ¿no? Uno de los autores supervivientes de aquel informe, Dennis Meadows, 40 años después, le convocó el Club de Roma a hablar de bueno, cómo veía la situación 40 años después y bueno, constataron que efectivamente los escenarios peores que ellos habían dibujado mediante ese modelo informatizado del mundo se estaban cumpliendo al pie de la letra, y no solamente ellos, sino que lo han constatado también terceras partes independientes. Y Meadows decía que seguían alimentando ese programa que tanto había acertado y cada vez lo van perfeccionando porque le van dando más datos y entonces se va autocorrigiendo y cada vez es más fiable, y le seguían metiendo los datos reales y le seguían planteando los escenarios de lo que podía pasar si se sigue sin hacer nada, y bueno, daba unos datos que eran bastante preocupantes. Uno de ellos era que en el año 2030 solamente nos quedaría el 50% del petróleo, porque los datos que ha dado antes Sergi acerca de previsiones de barriles per cápita son datos cuantitativos, ¿verdad? Si los multiplicamos por la energía, por la densidad energética que van a tener esos barriles, que va a ser mucho menor, es decir, nos va a costar muchísimo más obtener esos barriles que los que hemos venido obteniendo hasta ahora, porque eso es una ley inevitable de la caída del retorno energético. Pues si multiplicamos ese 50% que nos decía para el 2030, que está a la vuelta de la esquina Meadows, pues a mí me daba la cifra del 15%. Es decir, solo íbamos a tener el 15% del petróleo que hemos tenido en el máximo apogeo, y eso del 15 fue una de las
de los motivos para el título de la revista 15-15-15 o Amabost-Amabost-Amabost, porque el título numérico nos facilita el poder tener un título multilingüe, como es la revista. Y entonces ese 15% en el año 2015, que solo nos quedaba 15 años para llegar a él, pues eran los 3/15. Y de ahí viene. Bien, otra de las cosas que decía Meadows tan interesantes 40 años después en esa conferencia era que la sostenibilidad, o sea, fijaos, esa cosa que tanto tiempo ha conseguido, nos ha costado y hemos conseguido introducir ya en el debate político y que ya sea como un lugar común incluso con el centro o la derecha, si queréis, ni siquiera se escandalizan por utilizarla, eso ya quiere decir lo vaciada de contenido que está, ¿no? Pues Meadows nos decía que ya ni siquiera eso es posible. O sea, nos ha costado décadas conseguir introducir el concepto y la lucha por la sostenibilidad y Meadows nos dice que ya es tarde, que ya no es sostenible esto que tenemos. Entonces, hemos llegado tarde. Y él propone sustituir ese objetivo político y social de la sostenibilidad por el de la resiliencia. Es decir, ya no vamos a evitar el choque y lo que podemos, lo que está en nuestra mano hacer, el qué hacer, el famoso qué hacer, que desde Lenin preocupa a la izquierda o antes, es a fortalecernos, ser resilientes para que esa anécdota de ese desabastecimiento que nos dejó únicamente con los productos locales en los mercados durante unos días, eso no acabe con nuestras sociedades cuando se convierta en la norma. Es decir, que seamos lo suficientemente resilientes, que es un término que proviene, bueno, tanto de la psicología como de la ecología, es la capacidad de un sistema de soportar traumas muy fuertes, golpes muy fuertes y mantener su estructura y su funcionamiento básico intacto, prescindiendo de lo que haya que prescindir y adaptando lo que haya que adaptar. Bien, pues me parece que ese objetivo de la resiliencia debe ser el nuevo objetivo de las izquierdas, no solamente que están o que pretenden estar en las instituciones, sino también sociales. Tiene la gran complicación de que es un término muy desconocido, aunque también puede ser una ventaja porque, digamos que todavía está virgen, aunque ya se empieza a ver por ahí el concepto de empresas resilientes, ejércitos resilientes, supongo que es inevitable. Y bueno, y eso nos lleva al tema de las palabras, ¿no? Hablamos de instituciones decrecentistas. ¿Sería mejor hablar de instituciones resilientistas? Oh, cada vez complicamos más. No lo sé. La famosa frase de Monedero que menciona en el libro y que nos ha servido muy bien para devolverles la pelota a esas izquierdas que se niegan a tratar el tema, es que hablando de decrecimiento no se ganan elecciones. Yo lo tengo, eso lo dudo bastante. Lo dudo bastante porque, por ejemplo, el informe que ya conoceréis de la Universitat Autónoma de Barcelona, que salió publicado el año pasado, demostraba que un tercio de la población española estaría dispuesta a abandonar el objetivo del crecimiento económico a cambio de la sostenibilidad. Por tanto, ni siquiera creo que eso sea cierto. Pero vamos a aceptarle esa tesis a Monedero y decirle, vale, pero es que ¿quién te pide que hables de decrecimiento? Lo que queremos es que practiquéis el decrecimiento, que hagáis políticas decrecentistas, llamadlas como os dé la gana. Tendréis, supongo, gente muy creativa en comunicación política, capaz de inventar un nuevo término que ilusione a la ciudadanía para vivir bien con menos, para buscar el buen vivir, no sé. Se pueden tomar muchas palabras para hacer lo mismo. Es decir, no nos vengáis con la disculpa de que esa palabra nos va a hacer perder elecciones o no es sexy, que es otro de los lemas, ¿no? que nos devuelven. Es decir, hagamos esa política aunque le pongamos otro nombre, ¿no? Y ahí está, yo creo, un gran margen de actuación. Para animarlos a hacer esto, dado que partimos de un choque de diagnósticos que ellos nos llaman demasiado pesimistas y nosotros a ellos demasiado optimistas, no hay manera de ponerse de acuerdo hasta que la propia realidad te dé la razón a una de las dos partes, ¿no? Lo malo que tiene eso es que para entonces ya será demasiado tarde. De hecho, ya lo es para muchas cosas, pero no podemos esperar para actuar. En estos casos, y es otra de las propuestas que hago en el libro, lo que les propongo es que utilicen el método de los escenarios, que es un método que se suele utilizar en estos casos, cuando te juegas mucho y partes de una incertidumbre muy grande y no te puedes permitir la inacción, tienes que hacer algo. Y entonces, cuando no tienes los datos suficientes para tomar una decisión absolutamente clara, puedes dibujar escenarios, ¿no? Y yo los escenarios que propongo a las izquierdas, y que supongo que también en la CUP habéis utilizado, y es un poco una de las razones que os ha movido a avanzar en esta línea, y que debería seguir esa senda el resto de las izquierdas,
es plantearos qué sucedería si todos estos colapsistas, agoreros, catastrofistas, gente de mal vivir y de mal estudiar la realidad, si tienen razón y no hacemos nada, y qué pasa si realmente se están pasando de frenada, la cosa no es para tanto y nosotros les hemos hecho caso y nos hemos lanzado ahí a hacer todas esas medidas que nos proponen, etcétera, y realmente la cosa no era para tanto. Bueno, pues la divergencia entre esos dos posibles escenarios es abrumadora. A mí me parece que cualquier persona en un cargo público no debería ni pensárselo ni 5 minutos, porque lo peor que podría pasar si nos hacen caso, o si nos hacéis caso, o si esto sale adelante en un parlamento y no sé, y la nueva república catalana es decrecentista ya desde la fase constituyente, ¿qué podría pasar? Sería tan terrible como que viviríamos de una manera mucho más modesta, pero más anclada en la tierra, consumiendo productos de proximidad, tendríamos un menor despilfarro energético, promoveríamos más la energía descentralizada, local, democrática. Vamos, un escenario terrible, ¿verdad? El escenario opuesto de qué sucedería si nosotros tenemos razón y no se hace nada y se espera o se hace demasiado poco y lentamente, la alternativa es absolutamente trágica. Estamos hablando de la muerte o del sufrimiento de millones de personas. Porque estamos hablando de comida, estamos hablando de agua, estamos hablando no solamente de que no puedas coger el coche. Es que a ver, es que si yo no puedo coger el coche porque no hay gasolina, tampoco pueden venir los camiones que utilizan gasoil, que traen los medicamentos o que traen los suministros al hospital. Y cuando uno dice hospital, podéis pensar en cualquier servicio público, por no hablar de las empresas que dependen absolutamente. Yo recuerdo un informe que hizo el gobierno vasco hace tiempo, yo no sé muy bien cómo fue aquello, un informe, no sé si conocéis, de cómo se verían afectados los diversos sectores de la economía vasca ante un escenario de declive de la producción de petróleo. Es un informe muy, muy, muy interesante. Y bueno, te daban un tanto por ciento de caída, no era muy pesimista, es decir, era más bien, bueno, era una caída de petróleo como suave, ¿no? Y era muy curioso porque el único sector que más o menos no se veía afectado era uno, el cuero y el calzado. No me preguntéis por qué. Debe tener un proceso productivo basado en recursos relativamente locales y con un bajo consumo energético que, digamos que hacía que fuese el único sector de la economía vasca que no se veía afectado apenas por un declive del petróleo. Aunque bueno, yo creo que eso no estaba estudiado, las posibles realimentaciones que se podían dar si caen el resto de sectores y solo queda el calzado y el cuero, ¿verdad? Pero bueno, ya sabemos ese tipo de estudios como suelen ser. Está bien, son interesantes, pero no van a donde tienen que llegar. Bien. No sé cómo voy de tiempo. Bien. 12 minutos. Ah, bien, bien. Entonces, esos escenarios a mí me parece una cuestión que poner encima de la mesa de cualquier gobernante, sea en el ámbito que sea, para decirle que tiene que actuar ya, sin esperar a tener la constatación de que los datos que publica, no sé, Turiel o el Crash Observatory o el proyecto Medeas, en el que están ahora, que es súper interesante también, porque pretende dar guías para la actuación política a nivel europeo, nada menos. Ya veremos luego el caso que les hacen, ¿verdad? Y que es un proyecto que nace concebido también en Cataluña. Entonces, esos escenarios me parece que debe ser una herramienta estratégica para actuar desde las instituciones. Bien. Nos suelen decir también que, vale, tenéis razón, pero ¿cómo lo hacemos? ¿Cuál es el camino? No lo tenemos claro. No hay ningún camino. Bien, yo creo que no solamente hay un camino, sino que hay incluso varios. Se pueden adoptar lo que yo denomino en el libro diversas estrategias y que clasifico en estrategias que van de lo más franco, lo más sincero y directo y duro posible, decirle a la gente las cosas, lo que está pasando sin ambigüedades y a lo bestia, hasta otras que intenten un poco, sin incurrir en ninguna falsedad, decir la verdad, pero intentando ilusionar a la gente, como haciéndole ver que este declive energético puede conllevar, y de hecho va a conllevar, el fin del capitalismo y su posible sustitución por o bien algo peor o bien algo mejor. Es decir, que muera el capitalismo, que muera la sociedad industrial por falta de energía, no quiere decir que llegue automáticamente el socialismo, nadie puede ser tan ingenuo. Entonces ahí cabe, en ese momento en el que las perturbaciones del sistema hacen que sea absolutamente inestable, eso produce que se abran ventanas de oportunidad que nunca han existido. Prácticamente en muy pocos momentos de la historia ha estado el tema tan abierto para conseguir no solamente sobrevivir, sino una emancipación social o incluso nacional, ¿no? Porque esto también tiene mucho que ver con la soberanía. Y
Entonces, esa estrategia ilusionante a mí personalmente es la que más me ilusiona, valga la redundancia, y la que yo apostaría. Pero existen otras. Existen estrategias hipócritas, yo las llamo hipócritas porque es decir una cosa y hacer otra, que bueno, pueden encajar más con cierto modo de entender la política, de decirle a la ciudadanía ciertas cosas, pero otras se las ocultamos porque no son maduros, suficientemente madura la sociedad para entender lo que tenemos que hacer, ¿no? Esa especie de izquierda paternalista, de vamos a decirles lo imprescindible, no se nos asuste el electorado y perdamos las elecciones, que es lo más importante del mundo. Entonces, esa estrategia hipócrita también puede ser un camino, puede ser vamos a decirle a la gente que estamos luchando contra el cambio climático, pero realmente estamos preparando el tema para cuando las gasolineras no tengan combustible y no nos llegue la comida de, no sé, de la otra punta de Europa, ¿no? O del norte de África. Es decir, nosotros sabemos que lo hacemos para una cosa, pero lo vendemos por otro lado que nos resulta más fácil porque ya como lo del cambio climático ya lo tenemos asumido, pues vamos por ahí, ¿no? O vamos a decir que vamos a peatonalizar la ciudad para hacerla más vivible cuando realmente sabemos que es que en cuestión de pocos años ya el coche privado no nos va a permitir movernos, ¿no? O vamos a hacer, no sé, vamos a poner un transporte público porque, bueno, es una demanda tradicional que se entiende perfectamente y le vamos a dar ahí mucha caña porque sabemos que va a ser el único transporte que vamos a tener. Bien, aunque no lo podemos decir, no se nos asuste el personal y caigan las bolsas, que eso sería lo peor de lo peor. Y luego, bueno, hay otras estrategias, quizás un poco más extrañas o un poco más inverosímiles. Yo hay una que también la considero bastante factible y muy, muy cómoda, que es la estrategia pasivo-facilitadora, que llamo. Es decir, en las instituciones, quien esté gobernando, vamos a imaginar un gobierno de izquierda o con participación de la izquierda, que es consciente de esto, vale, han aceptado el mensaje, han superado los diversos obstáculos y dicen, vale, tenéis razón. Pero nosotros no vamos a hacer un gran macroplan de transformación del modelo económico hacia el decrecimiento ni nada de eso, pero os vamos a dejar que hagáis vosotros cosas. Por si acaso tenéis razón y tal, y bueno, id haciendo vosotros cosas y nosotros os abrimos alguna línea de ayudas, vamos a camuflar alguna reforma que nos estáis pidiendo, la camuflamos dentro de otra actualización de la normativa legal, bueno, vamos a cambiar el plan urbanístico, vamos a proteger las tierras de fértiles que nos quedan en nuestro municipio, pero vamos a decir que es, no sé, para que vayan allí los jubilados a pasar el rato haciendo una huertita. Bueno, vamos a dejar hacer por debajo del radar. Bien, es otra estrategia. A mí no es la que más me gusta y me parece que es bastante endeble, pero bueno, es otra. Es decir, tienen varios caminos si quieren. Desde luego, lo que es fundamental es que haya esa complicidad entre los movimientos sociales y la gente que está en las instituciones. Eso es fundamental. Y ahí me parece que es el punto de enganche para el movimiento libertario. Es decir, porque yo lo que veo es que la gravedad de la situación es tal que ya no se justifica para nada el divorcio histórico entre la familia marxista, digamos, y la vacunista, que ya es hora de que ese divorcio se supere, y que se vuelva a trabajar conjuntamente con una estrategia que no lo supedite todo al Estado y que permita que exista un copoder popular, comunitario, como lo queramos llamar. Es decir, que no sea una lucha de tu poder en las instituciones contra nuestro poder vecinal o asociativo. No, eso se tiene que acabar porque sería un camino suicida. Bien. Esto, por ejemplo, también le podemos dar una vuelta desde el punto de vista... Bueno, pero esto, ¿dónde conviene más hacerlo? ¿Se puede hacer la misma estrategia en el ayuntamiento? ¿Se puede hacer a nivel autonómico, a nivel nacional? ¿O se puede hacer a nivel europeo? ¿Cuáles son las mejores estrategias en cada ámbito, ¿no? Y aquí me parece muy interesante una conclusión que saca Jared Diamond, que bueno, tiene un bestseller sobre el colapso, porque hay bestsellers acerca del colapso, que es porque unas civilizaciones sobreviven y otras colapsan. Bueno, no sé cómo era el título exactamente en castellano. Colapso. Sí, colapso, digo, el subtítulo, porque unas sociedades perviven y otras fracasan, ¿no? Y entonces él lo que analizaba era que, curiosamente, las civilizaciones que le intentan dar alguna respuesta a las situaciones de colapso
pues unas lo intentaban desde abajo y otras lo intentaban, digamos, desde arriba, imponiendo unas normativas, prohibiendo, obligando un poco, siendo un poco dictatoriales o despotistas ilustrados, si queréis, ecoilustrados. Y curiosamente parecía que donde mejor funcionaba el hacerlo desde abajo era el ámbito local. Bueno, no es tan... es bastante previsible. Y donde mejor funcionaba hacerlo desde arriba era en los entornos un poco más centralizados o más extensos, ¿no? Como era, por ejemplo, el Japón de la época del periodo Edo, y donde se impusieron una serie de normativas absolutamente que medían incluso la leña que se podía cortar cada semana en cada bosque de todo el Japón, ¿no? Y sin embargo, en otros lugares más pequeños, pues habían funcionado mejor las estrategias que ponían más peso en el ámbito comunitario. Bien, es una pauta muy interesante, es decir, no pensemos que la misma fórmula nos va a servir a nivel, por ejemplo, de Cataluña y a nivel, pues, por ejemplo, de Vilanova y la Geltrú, ¿no? O de la comarca. Entonces, me parece que también es un ingrediente muy, muy importante y que, al mismo tiempo, nos pone la excusa perfecta para que los libertarios encuentren su lugar, quizás en una vía municipalista libertaria, estilo Bookchin, etcétera, coordinado a nivel confederal, pues un poco en el estilo zapatista o el estilo del confederalismo democrático del Kurdistán, que curiosamente son ámbitos fuera del eurocentrismo tradicional de la izquierda y que nos pueden enseñar muchísimo de cómo crear una especie de Estado paralelo para cuando el Estado actualmente existente colapse arrastrado por el capitalismo. Y bien, no me quiero alargar más, quiero dejar espacio para que nos hable aquí un representante de esas actuaciones desde abajo y bueno, y dejar pie también para que haya un debate intenso después. Muchas gracias. ¿Comienzo? Bueno. Bon dia, em sentiu bé? No. Aquí, ara? Ara sí? Millor? Molt bé. En primer lloc, voldria agrair la invitació i l'assistència a aquesta taula, no? Jo sóc Miquel Tort, vinc del municipi molt petit que alguns coneixereu, que es diu Argelaguer, que està a la comarca de la Garrotxa, i que des de l'any 2012 estem duent a terme amb pujades i baixades una iniciativa que vam anomenar Argelaguer en Transició. El nom no és massa afortunat, perquè la transició aquí és realment dona peu a molts debats i confusions. No? Podria haver sigut Argelaguer decreixent, Argelaguer resilient, Argelaguer de mil maneres. No? La idea és la mateixa. Ve d'aquí perquè vam adoptar una mica el nom de les iniciatives de pobles en transició que va sorgir a Anglaterra l'any 2007, 2008, 2009, ens va semblar que el planteig que feien aquestes iniciatives era similar al que volíem desenvolupar a Argelaguer i per aquest motiu vam anomenar-nos Argelaguer en Transició. No? Aquestes iniciatives el que volen és ser una possible resposta, o millor dit, una forma de preparar-nos davant d'aquesta crisi que des del 2008 o molt abans alguns ja veien, però clarament des del 2008 aquesta crisi social, econòmica i ecològica és més que evident i per tant era portar al territori nostre una acció, allò de què fer, no? Què fer davant d'això sense esperar a que altres, ja sigui l'Ajuntament, ja sigui la Generalitat, sigui l'Estat, sigui Europa o no sé qui, perquè no semblava que ningú tingués cap mena de resposta davant de la situació després de ja 4 anys en el 2012, doncs de fer alguna cosa en el nostre poble. Els problemes que intentem afrontar o preparar-nos serien els 4 que ja hem parlat, suposo ahir i avui, que serien el canvi climàtic, el pic del petroli, la reducció de la biodiversitat, que també és un tema molt important, el ritme d'extinció d'espècies ha arribat a un límit ja molt preocupant, i potser un altre problema que aquest també des del municipi es veu molt, que és la pèrdua de les relacions comunitàries també en els pobles. En les ciutats fa molt de temps que tothom té clar que a vegades no, allò de no coneixem ni el veí, però és que en els pobles tampoc.
I qui es pensa que en un poble de 400 habitants ens coneixem tots, ens ajudem tots i no sé què, doncs tampoc és així ja, no? Llavors aquesta pèrdua també és important recuperar aquesta dinàmica de relació i d'ajuda entre els veïns, no? Serien els quatre aspectes, no? Però de fet, el que veiem en aquest 2012 és que malgrat tota aquesta situació, tots aquests problemes que eren ja evidents i encara ho són més ara, no provocaven cap tipus d'acció en la ciutadania, en els veïns. La gent no feia res, hi havia més aviat una actitud d'espera. Bueno, ja passarà, ja passarà, ja passarà, ja tornarà a la senda esta punyetera senda del creixement, no? I llavors vam veure una mica la base potser teòrica de tot això i vam veure que hi ha autors que distingeixen que abans d'iniciar un procés de transició les persones han de passar 6 etapes. La primera etapa és la que es troba la majoria de la població i de les institucions, és seguir negant-ho, no? Seguir negant que tenim un problema greu, tenim un problema urgent, tenim un problema que hem d'afrontar ja. I l'actitud normal o majoritària és la de encara esperar, a veure si realment recuperem, i de fet el missatge que ens arriba, sobretot de l'Estat, és que el creixement pues, està cojonudo, no? I que anem pujant i que anem bé, no? I per tant l'actitud de molta gent és negar encara la situació. Hi ha una segona etapa en què la gent comença a veure que, bueno, potser sí que passa alguna cosa, no? El tema del canvi climàtic és evident. Vull dir que en mes de juny, per exemple, a Argelaguer no ha caigut una gota. No ha caigut una gota en tot un mes. Els pous s'han assecat. Quan l'any passat es van assecar a l'agost i quan fa 2 anys no s'assecaven. Vull dir que en 2 anys els pous a Argelaguer s'han assecat un cop a l'agost i aquest any al juny. I els horts a Argelaguer no es reguen ja de pou, sinó de la xarxa pública, el qual és un problema important, no? Per tant, la gent en aquesta segona etapa comença a ser més o menys conscient de que alguna cosa passa, malgrat ens vagin dient encara majoritàriament que tranquils, que estem sortint, no? Una tercera etapa, i la cosa aquí ja comença a ser més complicada, és quan la gent pren plena consciència, no? Quan realment diu, mira, que diguin el que diguin, però aquí passa alguna cosa, no? Arribar a aquest punt ja no és tan fàcil, molt poca gent arriba realment a plantejar-se que realment la situació és greu i cal fer alguna cosa, encara que no facin res, però que ja som conscients de que cal fer coses, que cal emprendre accions, no? La quarta etapa seria el punt de no retorn. Aquí sí que ja són molt poquets els que hi arribem, no? O que hi arriben. És aquell punt en què agafar el cotxe ja et costa perquè ets conscient del que estàs fent, agafar un avió ja et costa perquè, com per exemple Manuel, que no el agafa mai i viatja sempre per terra, no? I mar, de moment, per aire ja no. Clar, ja no agafes l'avió perquè ja ets conscient del que representa anar amb un avió, encara que evidentment aquell seient l'ocuparà una altra persona i aquell vol sortirà igualment, no? Però si superes aquesta etapa del no retorn, hi ha coses que ja no acceptes, que ja no fas, no? I aquí sí que ja comences a tenir enfrontaments o dificultats en la relació, inclús a casa, si no tothom comparteix la mateixa visió, inclús amb els veïns, i ja no diguem si vols plantejar aquests temes a l'Ajuntament, no? Et veuen com un bitxo bastant raro, no? Al veure aquesta reacció de l'entorn, quan tu ja estàs en aquesta fase de no retorn, realment la cosa es posa difícil. Pot entrar ganes de sortir corregents i anar-te al monte, o de deixar-ho córrer, o pensar que tu potser no tens raó i tenen raó la resta del món, allò de que la Terra no volta, però sí que voltava, no? I venen ganes de no fer res. És molt difícil arribar a aquest punt perquè és realment dur. Et veus sol, et veus que ningú t'acompanya, i ja et dic, si aquesta situació es dona dintre l'entorn familiar o dintre un poble petit, pues comencen inclús a assenyalar-te, no? El del petroli, el del canvi climàtic, hi-hi, ha-ha... I això és dur, no? I pot ser que molta gent es retregui i torni a etapes anteriors, no? Si realment superem aquesta etapa és quan realment som capaços de començar a fer la transició, malgrat estiguem sols o malgrat siguem molt pocs. Aquest és el punt que vam arribar a Argelaguer uns quants. És un poble de 400 habitants i ens vam ajuntar unes 20 persones, que és una barbaritat, no? En percentatge, però bueno, aquest març, abril del 2012 vam fer una reunió, ens vam trobar
I bueno, era un grupet interessant de gent afí, que evidentment ja ens coneixíem, i que vam dir no, serem raros, però alguna cosa s'ha de fer. I vam començar a reunir-nos una vegada al mes per veure quines accions podien començar a emprendre per deixar de contribuir a la crisi i començar a ajudar a oferir o a ser referents de solucions possibles. Evidentment, cap érem experts en el tema, ni economistes, ni érem ecòlegs, sinó que érem gent molt diversa, més o menys treballant, i que ens van trobar per veure aviam què podíem fer. En aquestes primeres reunions vam veure que havíem d'acceptar com a base comuna del grup per començar a treballar, perquè és el que diu ell, el del diagnòstic, o no, això és veritat. Si no ens posem d'acord amb un diagnòstic bàsic, malament podrem arribar a fer coses conjuntament, no? I les premisses són molt senzilles, són sis, que si acceptem ens permetran seguir treballant i seguir avançant. La primera seria que el pic del petroli i el canvi climàtic requereixen actuar urgentment. Hem d'acceptar que la situació ja requereix l'acció i aquesta acció és ara. Un segon premissa seria acceptar que la vida amb un descens important del consum energètic és inevitable. No hi haurà tecnologia, no hi haurà cap medi que ens permetrà seguir vivint amb el nivell actual d'energia, de consum energètic, una mica les dades que ha donat en Sergi, no? Això és inevitable i és segur que es donarà. Hem d'acceptar aquesta base, per aquesta segona premissa, per començar a treballar. Una tercera és acceptar que les nostres comunitats no estan preparades per afrontar aquests canvis. No som resilients. Hem de començar a organitzar-nos, hem de començar a fer coses per anticipar-nos i estar preparats a quan aquest declive, aquesta disminució de l'energia, es vagi donant. Una altra que sembla mentira i que encara gent no l'accepti és allò del creixement infinit en un entorn finit. Hem d'acceptar que això és impossible. Tard o d'hora això té un límit, no? I que és important també actuar col·lectivament. Aquesta és una altra premissa que hauríem d'acceptar i que hauríem d'entendre i que hauríem de compartir. Si ho fem conjuntament, col·lectivament, sempre serà més fàcil que si ho fem individualment. I l'última premissa seria creure que realment hi ha possibilitat de dissenyar un sistema resilient, sostenible, en què la gent pugui viure dignament. Clar, si no creiem això, doncs ho deixem córrer i a veure què passa, no? Hauríem d'acceptar, doncs, aquestes sis premisses o posar-les en comú abans de començar a treballar. Llavors, un cop acceptem aquesta base mínima, per on començar? És un procés d'aprenentatge. És un procés d'aprenentatge. En principi, el temps cada cop és més curt per fer aquest procés, però en principi tenim temps encara. Hi ha temps si ens hi posem a treballar. I en què consisteix aquesta aprendre? Doncs és molt fàcil, tampoc costa gaire d'entendre, és més acceptar-ho que entendre-ho. Es tracta d'aprendre a viure amb molta menys energia, amb molts menys recursos i amb molta menys tecnologia. Menys energia, menys recursos i menys tecnologia. El procés ha d'anar encarat aquí. Les accions que fem ens han d'ajudar a poder viure o conviure amb això, amb menys energia, menys recursos i menys tecnologia. Per això és important que anem integrant en el nostre cap cinc conceptes, també molt senzills, però que són molt difícils de dur a la pràctica, però són idees claus que no tenim i que hauríem d'anar integrant. Un és el concepte de resiliència, que ja l'ha explicat una mica ell, i que jo resumeixo en tenir un plan B. Hem de tenir un plan B per tot. Un plan B perquè si ens quedem sense aigua als pous, hem de tenir un plan B. No podem esperar a que llavors què fer, perquè l'hort s'ha de regar ara, no? Hem de començar a introduir la idea d'anticipar. Ens hem d'anticipar les coses, no esperar que es produeixin, com hem dit abans, sinó perquè llavors és tard o és molt més difícil. Hem de ser capaços d'anticipar que la reducció de l'energia es donarà, que la dificultat de l'accés a l'aigua es donarà, que la dificultat de l'accés a fertilitzants pel terra es donarà, que el planter que tenim per l'hort, que ens el fan a Granada i que ens el porten fins a Argelaguer, potser no hi serà.
tot això hem de ser capaços d'anticipar-nos-ho, perquè aconseguir tot això normalment requereix molt temps. No és una cosa que es pot fer en 3 mesos, en 6 mesos, ni en 1 any ni en 2, no? Moltes vegades. L'altre concepte important és el de simplificar. Tot el que representi simplificar, anem bé. La idea és clara, simplificar. Si podem fer una cosa d'una manera més simple, anem bé. És una cosa de les que hem d'anar adoptant. L'altre també és bastant evident, que és la de localitzar. Localitzar, com més a prop obtinguem aquesta energia, aquests recursos i aquesta tecnologia, més fàcil serà poder disponir. No? I l'última d'aquests 5 conceptes que us deia és la capacitat d'autocontenir-nos. Aquesta em sembla que la planteja el Richman i a mi em sembla clau. Em sembla clau. Aquest mòbil me'l puc canviar, m'autocontinc i no el canvio. Encara que me'l regalin, encara que el que ve és més bo, però si aquest funciona, no el canvio. Si haig d'anar a buscar aigua a la font en lloc d'anar al súper, doncs no vaig al súper i vaig a la font, m'autocontinc i vaig a la font, encara que requerirà més temps. Si tinc la possibilitat de tenir un galliner, que en segons quins llocs és més complicat, en altres és més fàcil, encara que recordeu alguns, potser la campanya de la guerra de l'ou que es va fer a Barcelona durant la Guerra Civil, en què es plantejava que la gent tingués gallines als balcons. I que a Barcelona també va arribar això, que la gent es va promoure des de l'administració que la gent tingués gallines. No? Bé, doncs, si pots tenir un galliner, doncs fes l'esforç de tenir un galliner. No cal tenir 200 gallines. Per a una família, 4 o 5 gallines és una cosa viable tenir-la, no? I mantenir, etcètera, mil coses. Si hi pots anar en transport públic, no agafis el cotxe. Jo avui he vingut en transport públic, podia venir en cotxe. La diferència, bueno, una mica més d'incomoditat, una mica més de límits a l'hora de tornar ara a casa. Però podia agafar el cotxe, m'haig d'autocontenir, ser conscient de que si agafo el cotxe estic perjudicant més que si estic anant de forma amb transport públic. Per tant, 5 conceptes: resiliència, capacitat d'anticipació, capacitat de simplificar, de localitzar i d'autocontenir-nos. Llavors, el gel en transició en què consisteix? Doncs ja us ho he dit, va ser un petit grup de gent del poble, unes 15-20 persones, en què estàvem preocupats pel que vèiem, no vèiem respostes i teníem o sentíem la necessitat de fer alguna cosa. Llavors ho vam plantejar d'una manera que em sembla que és correcta, i és que sigui una manera de treballar o de reunir-nos o de trobar-nos que sigui divertit. Perquè això no és anar a plorar, no es tracta d'anar-nos-ho passar malament, es tracta de que sigui divertit. Si a sobre és, si a sobre és divertit i engrescador, millor, no? Després és fer-ho des de baix, no anar directament a l'Ajuntament, no el primer dia anar a demanar la col·laboració de l'Ajuntament, ni demanar locals a l'Ajuntament, ni demanar terres a l'Ajuntament, sinó fer-ho nosaltres inicialment sols, entre cometes, i de mica en mica tenir en compte l'Ajuntament. També fer coses possibles i abarcables, això també és molt, molt bo, vull dir, no podem intentar que tothom tingui un hort al cap d'un mes, o que tothom tingui gallines o que tothom vagi en transport públic. Hem de començar a poc i pas a pas. Hem de deixar també que cadascú segueixi el seu ritme, això també és important, que cadascú, nosaltres, els elegants, jo, el que fa en tot cas és donar eines, llavors cada persona, bueno, l'utilitza o no l'utilitza, o l'utilitza més endavant o la comença a utilitzar i la deixa, però no exigir res a la gent. No exigir que ningú munti un galliner ni exigir-li a ningú que deixi el cotxe. La idea és plantejar eines, dir coses que es poden fer i que cadascú faci segons el que pugui i el que l'urgència també li apreti. Llavors, què hem fet en concret? Bueno, una de les primeres coses va ser obrir el blog, que ens va semblar interessant obrir un blog en el que anàvem apuntant la nostra activitat i en el que anàvem apuntant altres referències o reflexions sobre el tema. Hem fet des del 2012 una assemblea mensual, un cop al mes, en la que amb més o menys gent, bueno, anàvem debatent i anàvem fent propostes i anàvem compartint el que podíem fer. No? Una altra cosa que hem anat fent aquest temps són tallers. Hem fet tallers per una mica el tema de la resiliència, no? I per aprendre a fer pa amb massa mare, tallers d'economia domèstica, per aprendre a cosir, un taller de reparació de bicicletes, vam fer també un taller de vegetals,
com es diu, de batuts, un taller de sabons, un taller per fer cervesa, bueno, que hem fet diverses iniciatives per una mica la gent qui vulgui, doncs en comptes de comprar la cervesa, en comptes de comprar el sabó, en comptes de comprar el pa, en comptes de pugui o aprengui a fer-ho a casa seu. No? També hem portat a diferents persones perquè ens facin conferències, va venir el Manuel, va venir el Turiel, han vingut d'altres a parlar-nos de resiliència, de mesures energètiques per reduir o per l'eficiència a casa, etc. No? Una altra cosa que ens va costar molt va ser traduir a la guia que va publicar Manuel, que està en PDF i que està descarregable a la nostra web. Hem fet una cooperativa de consum, hem fet horts i galliners, hem fet un hort comunitari en què la terra és de tots i el producte és de tot, tothom va treballar el que pot i recull el que vol. Vull dir que semblava que la cosa no funcionaria i el problema és que la gent que no va no recull, llavors a vegades sobren, no?, inclús de coses, però bueno, l'idea és això. És una terra de 500 metres, allà va treballar qui vol i quan vol i recull tothom. Hem fet també una fira del donar, ens va semblar important un cop a l'any organitzar una fira en què la cosa no sigui l'intercanvi sinó el regal, és a dir, jo et regalo això i no cal que em doni res. I una mica ens va semblar important fer això. També fem una fira de Nadal en què la gent fa coses d'artesania en què poden servir per als regals de Nadal. No? Llavors, altres coses, que hem fet moltes, no? Hem organitzat un sistema de cotxe compartit també a través d'un WhatsApp, un grup del WhatsApp i compartim cotxe. Això m'ho salto. Bueno. I per acabar, només donar-vos per acabar perquè em sembla interessant que recentment ha sortit publicat, ara no recordo el nom, si cas després puc donar la referència, un estudi en què es diuen quines activitats individuals o quines accions individuals podem fer per mitigar les emissions de CO2. És un estudi que ha sortit al diari fa molt poc, no sé si algú el coneix. La que menys ajuda és el canvi de bombetes, que és curiós que és potser la que més es promou, i les quatre que proposen com a més important, la primera és, pot sorprendre aquesta primera, que és tenir un fill menys. Evidentment, no pel fet de tenir el fill, sinó que una persona al llarg de la seva vida emetrà moltes emissions. Per tant, si en comptes de tenir tres en tens dos, si en comptes de dos en tens un, doncs és la forma més eficient de contribuir individualment. El segon ja és més pràctic, que seria el no viatjar en avió. Es planteja com la segona mesura més important per reduir a nivell individual. El tercer és renunciar al cotxe i la quarta mesura seria el reduir o renunciar a menjar car. I amb això acabaria. En principi que seguiré i m'han fet cas. Molt bé, doncs s'han comentat coses interessantíssimes. Us sembla que obrim una ronda de preguntes per fer el més enriquidor aquest debat i com que és un repte col·lectiu el que ens trobem davant, el millor és doncs, participant tots plegats. Doncs, si el tema del micròfon no està gestionat, hi ha algú de l'òrgan? Sí? Mira, si algú pot... Doncs vinga, gràcies. I en Francesc ha estat el primer que ha aixecat la mà, per tant, tu comences, Francesc. Sí, sí, ets el primer. Sí, ara ve. No, però és millor que no. Bé, jo crec que el resum bastant del que s'estava dient, jo crec que seria allò de dir pensa en global i actua en local. Bé, però això ja ho sap tothom i no cal donar-li voltes. Jo crec que el decreixement en aquests moments s'està produint. Això és un fet. Heu donat uns exemples, jo en donaré un altre. No se sent, Ara se sent? Millor, ara sí. Dic que el decreixement s'està produint. En aquests moments estem vivint el decreixement ja. Només cal veure els sous mitjans que s'estan produint en els llocs de treball que es diuen que s'estan creant
i és evident que això és de creixement, a més, a la prussiana, vull dir que de creixement forçat. També, alhora, i aquesta és l'altra qüestió, l'altra cara de la moneda, perquè aquí hi ha la llei de la contradicció, s'està produint aquest decreixement amb les condicions de vida de les classes treballadores, però alhora s'està eixamplant d'una forma extraordinària l'expoli del territori. L'expoli del territori, l'expoli dels recursos, no dic dels béns comuns naturals, perquè en aquest cas no es tracta d'això, es tracta de recursos expoliables, i la degradació de les condicions de vida, jo diria fins a l'eliminació de tot allò que pot impedir en el capital financer seguint acumulant. I quan parlo d'eliminació estic parlant d'eliminació real. Vull dir, els que estan en contra dels acords per disminuir el canvi climàtic, no els hi fa res que una illa del Pacífic s'enfonsi. Que no és que s'enfonsa, sinó que augmenta el nivell del mar i, per tant, desapareix simplement. Tampoc els hi fa res que pobles sencers siguin eliminats, siguin massacrats, perquè la guerra és un element fonamental a l'hora d'aconseguir recursos i a l'hora també de reduir possibles consumidors, en certa mesura, que no seran tals consumidors, sinó que seran requeriments de drets. A mi em sembla que tot això s'està produint. I només donaré un últim exemple per veure que realment això va bastant per aquí. El port de Barcelona. El port de Barcelona, últimament, ens deia el president del Consorci, que és un personatge que és de Vilanova, precisament, ens explicava que aquest any el port de Barcelona, sense necessitat d'unes infraestructures externes, havia aconseguit augmentar el seu volum de negoci, em sembla que parlava d'un 18 o un 20%. Senzillament, pel trasbassament de contenidors, per tot allò que és res més que donar via lliure al capital financer. Un altre exemple el tindríem amb el tema de la compra d'immobles a Barcelona per part dels fons d'inversió, tornem amb el capital financer, i la transformació d'edificis sencers per usos turístics amb el beneplàcit de l'administració. Perquè, evidentment, si l'administració actués, això no passaria. O podia no passar. Per acabar, diríem que el cas del Bulli. Ningú se'n recorda d'allò, tot aquell lío que es va muntar en el Cap de Creus per el tema de l'ampliació o per la implantació de l'edifici del Bulli. Ahir sortia, o abans d'ahir a la premsa, que la Generalitat, en aquest cas, la Comissió d'Urbanisme de Girona, havia aprovat a posteriori la legalització d'unes obres il·legals del Bulli que s'havien passat sobre la llicència que se'ls havia donat originàriament. Clar, jo diria que aquest concepte de pensa globalment i actua localment ens ha d'implicar que en la feina de cada dia siguem molt conscients de la necessitat d'anar introduint, jo diria, el concepte de justícia ambiental, el concepte de defensa del territori. No m'allargo més perquè tothom té dret a parlar. Fem una ronda de 3-4 preguntes i després els ponents aneu responent, us sembla? Sí? Hola, bueno, moltes gràcies per la xerrada, la veritat és que ha estat molt bé i el fil conductor que portem des d'ahir en aquesta carpa amb la pausa de la xerrada d'abans és molt, molt enriquidor. Jo volia fer la meva pregunta al voltant de les finestres d'oportunitat que parlàveu. Realment aquestes finestres d'oportunitat són assumibles ideològica i pràcticament? Vull dir, ens permetran accedir a un control de l'Estat com a eina per iniciar la construcció o l'enfortiment de les estructures decrescentistes? I després, aquestes estructures que estem construint, com Argeler en Transició o d'altres, ens estan preparant per a un escenari bastant probable, que és el component de classe que parlàvem ahir en la contaminació, en la petjada ecològica,
que les classes benestants ens imposin un sistema d'ecofascisme on ells puguin contaminar i nosaltres no tinguem accés al consum. Realment aquestes estructures que estem creant i que són tan reactives tindran la fortalesa per qüestionar i respondre a les seves imposicions? Moltes gràcies. Vale, bon dia, moltes gràcies per la xerrada i bueno, dic que comparteixo el 100% tant la diagnosi com l'objectiu que hem de tindre com a societat. Això no és esmenable perquè és així, és molt matemàtic. Ara bé, se'm plantegen alguns dubtes pel que fa una mica al què a fer, de com hem de fer com a societat per realment plantejar el decreixement. No? I recullo una mica les reflexions de l'Íñigo, o sigui, les alternatives que ara es comencen a plantejar així en plan d'apostar per la resiliència i tal, com pugui ser doncs Argelaguer o algunes cooperatives que comencen a sortir, vale, que bueno, plantegen economies bastant de creixentistes. Clar, això doncs, potser en pobles arrelats al territori on hi ha proximitat per adquirir béns i tal, és molt fàcil, però clar, vivint, jo per exemple vinc a Barcelona, i francament ho veig com a molt complicat aplicar això. Llavors, clar, realment l'alternativa, o sigui, el plantejar la resiliència doncs pels 7 bilions i mig que hi ha, que som el Principat, o, per, bueno, o agafem qualsevol comunitat, vale? Al final, per mi, crec que passa per prendre el poder. Vull dir, o sigui, fins que no tinguem les institucions i no puguem nacionalitzar Endesa i tancar les nuclears i fer-ho per la força, o que els treballadors col·lectivitzin les fàbriques i tal, o sigui, no sé, aquestes alternatives està bé perquè o sigui, anem creant consciència, anem creant petits nuclis de resiliència pel dia que pugui arribar el mal, com si diguéssim, però clar, per salvar la societat sencera, i al final l'únic que veig possible que ho pugui garantir bueno, és la revolució social, que per això estem aquí, no? Sí, un parell de preguntes per al Manuel sobre el llibre. Manuel, tu en tu llibre hablas de que solo el 10% de una parte de la energía, cuando llegara el colapso, podría ser cogido por energías renovables. ¿Sí? Hablas alrededor de que solo un 10% de lo que consumimos actualmente, ¿no? Entonces, entiendo, no sé más o menos si eso está fidedigno científicamente, ¿no? Entiendo que sí. Y luego en el libro también hablas de la experiencia cubana, del confederalismo democrático, de Marina Leda, como posibles experiencias, ¿no? Lo que pasa es que, claro, los cubanos y las cubanas no les gusta mucho recordar esa época donde decrecieron de golpe, ¿no? La época de la década de los 90, donde hubo la gran crisis, ¿no? Pero no sé si puede ser un ejemplo, porque más o menos tuvieron una mínima dignidad de vida, pero con mucho sufrimiento, ¿no? Entonces, no sé si en este cúmulo de situaciones hay alguna, como hablas del Kurdistán, hablas de algunas experiencias en el libro, si hay alguna parte de las edades de transición donde a pequeña, mediana escala haya podido pues eso, mantener una cierta radicalidad ecológica y de cambio social también, ¿no? No sé si... Sí, hablas de Ted Trainer, ¿no? Pero claro, son casos muy, muy específicos, ¿no? En Australia, etcétera, etcétera. Entonces, más, creo que en el Kurdistán tampoco han avanzado mucho en ese aspecto, que es el aspecto más confederalismo, es el aspecto menos trabajado, el de esta parte de vivir de forma ecológica y sostenible, ¿no? A ver, había una, exacto, ella y después Lugo, y fem que llavors responguin, es que si no seran masses preguntes, ¿no? O reflexions, ¿eh? ¿Qué vols, no, Hugo, digues? Si estàs de tota l'estona. Que responguin ara, que si no, no puc
Vale, doncs vinga, perfecte. Sí. Gràcies. Voy a comenzar a responder en orden inverso las cosas que me parece que puedo aportar algo. Esta que se ha dirigido a mí directamente, pues comienzo por ella. Lo de las cifras así tan bajas de la energía que podemos sustituir, digamos, con energías renovables, se basan en lo que hay ya. Es decir, tú miras ahora el consumo energético de Cataluña, por ejemplo, y no sé cuánto será lo que se mantiene con energías renovables, pero normalmente en las sociedades, a no ser algunas excepciones de algunos países que cuentan con muchísimos recursos hidroeléctricos y cosas así, pues suele rondar el 15% como mucho. Entonces, claro, eso es lo seguro, lo que tienes ya. Y bueno, seguro relativamente, porque toda esa infraestructura habría que mantenerla y normalmente se mantiene con combustibles fósiles, hay que reparar, hay que sustituir, entonces ni siquiera ese 15% sería eterno. Porque a partir de ahí todo lo que tú puedas ampliar va a costar muchísimo. Existen esos límites de las renovables que también ha explicado Turiel, que son financieros, de material, etcétera. Aparte tenemos muy poco tiempo para hacer esa transición, entonces bueno, pues... hay gente que ha hecho los estudios de cuáles son esos límites y a dónde puedes llegar normalmente a nivel mundial. Yo no sé a nivel de Cataluña si se ha estudiado en el plan energético de Cataluña, que yo en su momento miré, pero no recuerdo. Es decir, es una cifra conservadora, si me permitís la expresión. Conservadora, decir, bueno, eso es lo único que tenemos asegurado y está muy bien soñar con aumentarlo, pero desde luego entre el 10 y el 100%, no pensemos que nos vamos a acercar al 100, más bien nos vamos a quedar cerquita del 10, con un poco de suerte, si hiciésemos las cosas muy rápido y muy bien, pues igual llegábamos al 20, yo diría que ahí, esa es la horquilla, ¿no? Acerca del sufrimiento del periodo cubano, sí, desde luego, esto lo ha estudiado muy bien Emilio Santiago Muño, que hay un dato que a mí me parece especialmente relevante, que por cierto... Emilio va a sacar su tesis doctoral sobre el periodo cubano, cómo se adaptó al picoil y todo esto, que tiene casi 1000 páginas, lo va a sacar en formato libro dentro de poco con la catarata, creo que va a ser, y va a merecer mucho la pena como experiencia de referencia. Un dato que a mí me dice muy claramente cómo está el tema es que de todos los agricultores ecológicos cubanos que hay hoy en día utilizando agricultura orgánica en sus múltiples variantes, que han prescindido del petróleo, de los tractores, etcétera, de cada 3, solo uno lo ha hecho por convencimiento. Los otros 2 están esperando que vuelvan los fertilizantes y el tractor y tal para volver a lo de antes. Y quieren huir y quieren... O sea, y yo creo que eso ha sido en parte fallo de las instituciones cubanas, porque aunque han hecho bien algunas cosas, que es ir legalizando lo que la gente iba adaptando a nivel de resiliencia, ahí también se podría hablar de una estrategia dual improvisada, pero por otro lado, no le han hecho ver a la gente que eso venía para quedarse. Es decir, que el petróleo venezolano no iba a poder sustituir al petróleo soviético, al menos para siempre. Y eso yo creo que no lo han hecho, y de hecho siguen intentando a toda costa seguir explotando el petróleo. Ellos tienen algo de petróleo en la costa, y siguen quemándolo para producir electricidad, es decir, no han hecho el camino correcto. Entonces eso es un factor muy importante, porque si tú sufres y tienes claro para qué estás sufriendo, porque vas a transformar para siempre tu sociedad, yo creo que ese sufrimiento es más llevadero que si te dice, no, compañero, es que esto hay que aguantar aquí porque esto... Lo vamos a pasar, pero lo vamos a pasar. No, o sea, comprendo eso, es muy humano. Y sobre todo para alguien que tiene el poder, como lo tienen ellos. Pero no es la estrategia franca, ¿no? Ahí sería una estrategia un poco hipócrita, yo no sé cómo denominarla, nunca he clasificado la estrategia cubana ahí. Eso es importante. El tema de experiencias de transición radicales, yo ahora mismo te podría dar el referente, por ejemplo, de Móstoles, que es una iniciativa en transición muy peculiar. Porque todas las demás iniciativas, así, sobre todo las que van por el libro, nunca mejor dicho, las que siguen, pues digamos, el protocolo y tal, y todo los valores que provienen del Reino Unido, son muy apolíticas. Y el propio Ted Trainer es lo que más les critica de ellos. Dicen, sí, es el movimiento social más importante de nuestra época. Pero al mismo tiempo dice, es absolutamente insuficiente. Porque no está teniendo en cuenta el conflicto
social y político al que al final todo eso va a derivar, ¿no? Bueno, y no sé si hacer algún comentario más de... Sí, el tema de las ciudades. El tema de las ciudades, sí, efectivamente. Es un argumento muy, muy importante a favor de... Tú has dicho la única vía. Yo no estoy de acuerdo. Yo creo que las dos vías son imprescindibles. Pero como tú bien has dicho, en algunos lugares habrá que poner más fuerza en el ámbito, porque es la única. Es la única manera de eso, a trabajar el tema, por ejemplo, de distribución eléctrica. Si quieres hacer una distribución eléctrica basada en cooperativas municipales o comunitarias a nivel de toda Cataluña y que sea democráticamente controlado, vas a tener que modificar las leyes eléctricas. Las españolas, las catalanas y todas las habidas y por haber, o si no, desobedecer. Por tanto, eso es mucho más eficaz hacerlo desde las instituciones que no ir en plan guerrilla, no sé, cortando los cables por ahí. A ver, sin embargo, en pueblos pequeños puede ser mucho más interesante, como decía Miquel, no llamar a la puerta de las instituciones más que cuando ya tienes una cosa muy consolidada y bueno, porque hay que hacerlo y también están para eso, ¿verdad? Entonces, yo creo que es un argumento muy importante. Y bueno, con esto yo creo que mi parte de la respuesta... Yo sí quisiera comentar un par de cosas. Una, que el tema de que has dicho, que ya sé que no es lo que querías decir, que era muy fácil en los pueblos. Ni de coño, que no. Porque el cambio que hay que hacer es interior. Sin el cambio interior ya puedes estar en una masía a la montaña. Que no hay resiliència, ni hay autocontenció, ni hay simplificació. Per tant, el fet de viure en poble ajuda en part, però viure en una ciutat també ajuda en part, també hi ha molta més gent, també hi ha moltes possibilitats de reunir-te més fàcilment, a vegades per fer segons què, no? Vull dir que fàcil no és el lloc, perquè el canvi que cal fer és interior, i el canvi interior l'ha de fer cadascú, visqui a Barcelona o visqui a Molló, saps? I aquest és difícil, perquè ja hem vist les etapes, i hi ha etapes que la gent no les passa, i inclús un cop les has passat tires enrere perquè ningú t'ajuda i ningú està per la feina, no? I una altra cosa que volia comentar del tema de les renovables és que a part de tots els límits que tenen, que són molts, hi ha un tema molt important. Encara que haguessin materials, encara que tinguessin temps, encara que tinguessin tot el que cal, falta una coordinació a nivell general que jo no la veig de cap manera. Per poder passar d'un model fòssil a un no fòssil es requereix una coordinació tan gran que jo no sé com es farà, no sé si tu, Manuel, com ho veus. Però jo veig que la coordinació que requeriria de posar d'acord tantíssimes institucions i tantíssima gent requeriríem segles. I no crec que es doni. Cadascú tirarà aviam qui és l'últim que es queda sense, no? Per tant, ho veig molt difícil el pas a renovables. L'altre és que el renovable només dona electricitat. Això també ho hem de tenir clar. Representaria electrificar-ho tot. Hi ha coses, per exemple, de maquinària, de transport, que avions elèctrics, bueno, s'ha fet alguna prova, però és evident que això que surt del Prat no anirà amb bateries. Això és evident. Ni la maquinària que treu el petroli dels pous anirà amb bateries. Això és evident. Per tant, els límits són molt i molt importants, no? I l'altra cosa, que si aquestes iniciatives serveixen per alguna cosa, doncs no, la veritat és que no serveixen per res. Són simplement exemples amb l'esperança que en algun moment algú els pugui aprofitar i hi hagi una massa crítica que realment faci el canvi. Que argelaguer, posem gallines o recollim l'aigua de pluja, evidentment no servirà de res. Ara, són passos que ajuden a que en un futur algú pugui dir, ostres, argelaguer, ara ja no fan res, però va haver-hi un any en què la gent recollia l'aigua de pluja, en què la gent puja gallines. I això ho poden buscar, si s'han imprès el bloc en paper, perquè si no ho hauran perdut, i podran llegir el que van fer allà. I tindran una referència i dir, bueno, doncs si allà van fer allò, poder aquí també podem començar per allà, no? I poca cosa més. La dificultat està en això, en que realment la gent faci el canvi i que la gent s'ajunti per fer coses juntes en la direcció que toca. Això és el difícil. I de les quatre problemes, canvi climàtic, pic del petroli, biodiversitat i recuperar les relacions de comunitat, el més important és l'últim. Sense relacions de comunitat recuperades no farem res. I el sistema no ajuda. El que fa és que cadascú miri per ell i com a molt per la seva casa. I això ho veiem a Argelaguer. Gent que estava en el grup ha trobat feina i ja no els has vist mai més. O gent que no tenia cotxe i que s'ha comprat un cotxe perquè no sé qui o perquè li ha regalat o perquè ha pogut, i el cotxe compartit ha desaparegut per ells, no? O això es veu, no?
I això és molt fotut, perquè aquesta gent ha participat però no ha fet el canvi interior. I si no fas el canvi interior ja pots anar participant i anar fent coses. Molt bé, molt bé, molt bé. Perdona, deixeu-me afegir una coseta. El tema de l'hort comunitari, un altre exemple claríssim. L'hort comunitari, 500 metres, porta una feinada que no us imagineu. Eren 20 persones o 25 al principi. Anàvem el diumenge i allò semblava un jardinet. Al cap de 4 anys, a l'hort comunitari van 3 persones. 3 persones. Per què? Perquè anar al súper és molt fàcil. Perquè anar al súper és molt fàcil. I anar allà sense haver fet aquest treball interior abans, no vas a l'hort. Vas 4 dies, perquè mira, és maco, però deixes d'anar-hi perquè és molt dur. Per tant, si no ho tenim clar prèviament, aquest treball personal previ, uf, tenim molt, molt complicat. Molt bé. Està molt bé aquest bany de realisme, perquè és important. Em sembla, vosaltres dues, algú d'allà i després un Lugo i no ten... I... Bé, vale. Oh. Sí? Ah. Diverses preguntes. Tú, Manuel, bueno, Manuel, en castellano, en relación con lo que apuntas en tu libro y interpelas a las izquierdas, ¿no consideras que tendríamos que empezar a identificar que hay un tipo de izquierdas capitalistas plenamente y que hay unas izquierdas anticapitalistas y con lo cual esas izquierdas capitalistas no hay que interpelarlas y que es a partir de estas izquierdas anticapitalistas con las cuales podremos construir un escenario postcapitalista? O sea, eso para empezar, que en tu libro, no sé, me gustaría que profundizaras en este tema. Luego, en relación a lo que ha comentado el Francesc, que té a veure amb el tema del decreixement. Hi ha un decreixement que és imposat, que és el decreixement capitalista, i nosaltres aboquem per un decreixement anticapitalista o postcapitalista, no? Doncs m'agradaria que algú des de la taula veiés si, de quina forma confrontem això, perquè el que apunta el company d'Argelaguer, que és la... És un element. El capitalisme és un sistema que es reprodueix a partir de la construcció de subjectivitats, d'establir marcs mentals i d'establir identitats. Aleshores, això que tu dius, el canvi interior, no, la pregunta és més aviat en la relació de construcció de noves subjectivitats i de quins espais ens hem de dotar, quins espais hauríem d'intercedir i de quina forma, i ho enllaço amb el tema de la feina institucional, de quina forma, vull dir, podem aprofitar tot allò que passa fora, no? Vull dir, aquest diàleg que es produeix entre l'esquerra anticapitalista i l'esquerra capitalista, la necessitat de construir nous marcs mentals perquè aquestes realitats siguin realitats plausibles, no? La necessitat de superar el que se'ns ve, que és el decreixement capitalista, que és Mad Max, en relació amb el decreixement postcapitalista, no? Doncs quin paper podem fer nosaltres des de l'àmbit institucional, si és que realment hi hauria... alguna cosa a fer més enllà que socialitzar discursos. I després l'última cosa era, si és, la pregunta és, menys tecnologia o tecnologia adaptada als recursos que disposem i sobretot a les necessitats? A veure si em podeu anar a respondre una miqueta això. Gràcies. Doncs, bueno, una mica anava la meva pregunta amb el que ha preguntat Lugo, però jo ens vaig a fer la reflexió, que és que... bueno, en el meu context, que bueno, vivic al Penedès, és que realment estan havent-hi moltes iniciatives, més així com projectes d'autosuficiència, i on te veig que hi ha molt poca reafirmació, bueno, com el fet de donar suport a aquestes iniciatives populars. No? La CUP sempre és com que recolzem les iniciatives populars i és com que... el fet de, pues, de donar suport a aquestes. No? I en aquest tema de creixentista o d'autosuficiència veig que no s'està fent un gran reforç o no s'està impulsant en aquest sentit. Llavors, la meva pregunta anava una mica quina és la resposta o quina és la feina que s'ha de fer des de les institucions, també locals. Llavors... Bueno, també una mica de reflexió en el sentit que deia el Miquel, que és com la importància de la pedagogia en el sentit del sacrifici i de l'autocontenció. No? Que crec que és molt fàcil a nivell ideològic o teòric comentar pues, sí, totes les coses que s'han de fer, però després quan ens ho apliquem a nosaltres mateixos pues, és molt més difícil. No? Llavors, bueno, i, això bueno, i per acabar això, no? El fet de que molts projectes aquests d'autosuficiència que almenys conec
realment confien molt poc en la institució, intenten fins i tot com que no siguin visibles. Llavors, quin és, com ho hem de gestionar tot això, no? Que aquests projectes volen ser invisibles per la institució d'administració i què s'ha de fer des de la CUM, no? A nivell d'institució. Hola, m'ha semblat molt interessant, jo ja he llegit algunes coses sobre això. S'estan fent coses diverses, però són petites, no? I també hi ha, per exemple, un documental que parla de coses que s'estan fent, com que es diu Soluciones locales para un desorden global. És un documental que parla de coses que s'estan fent arreu del món. Jo també volia dir que, a més de l'element de classe, hi ha un element de gènere, vale? Claríssim, en el tema econòmic, que s'hauria de tenir en compte, i que això, per exemple, ho ha estudiat Yayo Herrero, que parla molt sobre tema de creixement, sobre la importància que té doncs, el sistema, diguem-ne, de destrucció col·lapse, que a qui més afecta és a les dones, la pobresa és femenina, etc, etc, el centrar l'economia en les persones, les cures i tot això. Volia comentar això. Val, acabem, perquè les preguntes sí. Que heu plantejat eren complexes, no, jo... i a més ha quedat pendent una, que però sí que Tanlugo també l'havia plantejat. En tot cas, no plantejo cap pregunta, sinó em sento amb l'obligació una mica de dir que Vilanova... En aquest mateix espai, aquest dimarts passat, celebràvem els 8 anys de Vilanova en transició. Que ho sapigueu, aquí mateix vam començar el 2009 i llavors Vilanova ja és una mica més gran, en tot cas no és un Barcelona, però es poden fer coses. I justament, molt d'acord amb el que comentaves de la importància de crear comunitat local, i això és el que estem fent. Doncs tots aquests anys i a més ens ajudem d'una moneda local, que és la turuta. Ho fem perquè ens sembla que el sistema, el que hi ha darrere, el que està movent aquest sistema que tenim capitalista és el sistema econòmic que tenim. No? Llavors hem de posar en marxa iniciatives econòmiques doncs, no especulatives de la gent que ajudin a enfortir la comunitat de base i doncs, bueno, també tenim 3 horts comunitaris que anem fent, vull dir que hi ha tota una tasca molt interessant que sí que es pot fer, encara que sigui en grans ciutats. No, recordar-vos també que suposo que és una iniciativa que té poca incidència encara i molt poc coneguda, però fa uns quants anys que existeix Barcelona en transició també. Una de les preguntes que heu fet tots plegats en aquestes últimes darreres intervencions és quin paper hem de fer en l'àmbit institucional, no? I sobretot també en els ajuntaments. És a dir, s'ha plantejat, no? dos línies d'actuació, és a dir, la ciutadania empoderant-se des de baix, però també el fet d'assolir representació a les institucions i quins són les actuacions des d'aquestes institucions possibles. No? En aquest cas, en Sergi doncs, el tenim aquí i per tant seria molt interessant doncs, bueno, que completés la seva la intervenció. I sobretot també des dels ajuntaments, que és la institució més propera a la ciutadania. No? La relació de... pot ser molt intensa i molt positiva. I aleshores un tema de gènere que és molt interessant, jo sempre ho dic, en aquest col·lapse doncs patirem tots, però especialment a les dones, com sempre, també ens tocarà un paper de molt dur, com sempre ens ha passat. Per tant, aquí les dones ens hem d'empoderar, aquí haurien d'haver-hi moltes dones interessades en aquest tema perquè diguem-ne, també ens va una qualitat de vida en el futur. I la pregunta que ha quedat pendent, no? les finestres d'oportunitats són realment factibles en el marc temporal en el que ens trobem? Bueno, hem de ser positius, suposo, i per tant doncs segurament hem d'aprofitar, no? doncs aquests espais en què podem incidir. Acabem de respondre aquesta qüestió
relació institucional, ciutadania i què és el que ens queda encara per fer les institucions, que em sembla que pot ser molta feina. Sí, jo breument i complementant el que havia dit al començament, penso que clar, depèn de, o sigui, compartiria el marc que plantejava el Manuel, de dir, depèn de la situació concreta que es plantegi, el marc d'actuació local pot ser perfectament factible i aquí la implicació que hauria de tindre l'organització, diguéssim, com a CUP amb tots aquests i amb totes aquestes iniciatives, com també qualsevol institució, és d'entrada no molestar amb aquestes iniciatives. Si una institució no molesta, d'entrada ja és molt, és a dir, no anar a la contra d'aquell projecte. Això com a pas imprescindible. I en segon lloc, evidentment, doncs, posar totes les facilitats possibles perquè això passi. A nivell local de cada territori, doncs, s'han de buscar les maneres perquè això succeeixi. No, nosaltres com a organització a nivell nacional, doncs, cada local o cada territorial ja decideix què és el que ha de fer en cada moment. I a nivell nacional, doncs, clar, depèn de la correlació de forces que hi hagi. Actualment, amb el marc que estem al Parlament, doncs és el que és, i jo crec que gairebé ens podem limitar a fer el que estem fent, que és intentar introduir elements de debat. La capacitat d'influència és limitada per poder acabar marcant una agenda pública que vagi en l'afavoriment de certes polítiques. Doncs, bueno, quan s'han tramitat pressupostos, doncs s'han intentat introduir elements que alguns han estat acceptats i d'altres no. Quan s'ha tramitat ara la llei de canvi climàtic, el mateix. I poca cosa més, és a dir, això és el joc parlamentari i hem decidit participar i per una situació molt concreta. Si l'organització continua decidint participar d'aquest marc institucional i depèn de la correlació de forces que hi hagi, és això, és anar contaminant positivament a l'esfera, diguéssim, parlamentària d'un nou llenguatge, però també d'uns nous continguts, sobretot, no? I jo hi veig molt poc recorregut més amb aquesta esfera institucional a nivell, diguéssim, de Parlament, tal com està plantejat. Ara bé, el que tenim per davant també és transcendent. Si som capaços de tirar endavant un procés constituent, doncs és veritat que també podrem tindre també més camins per recórrer, per anar impregnant, no, d'aquests plantejaments, si l'organització creu que ha de ser així, que aquest és el primer debat que hauríem de fer internament. Jo ho veig així, és a dir, el tema del decreixement és un tema que dins de l'organització, doncs, no està plantejat obertament. Per tant, si l'organització agafa com un postulat a nivell nacional de que com a marc d'actuació política, doncs, aquest ha de ser un dels eixos de treball, doncs el continuarem desenvolupant i a partir de les forces que hi hagi, però és que jo hi veig de moment molta feina a fer internament i ja no diguem després de cara en fora. El plantejament que fem a curt termini d'intentar tramitar una moció o d'intentar tramitar una proposició de llei va més encaminada en aquest sentit, de crear consciència de que hi ha una problemàtica, de que s'ha de fer front el més immediatament possible i que a partir d'aquí jo crec que això no tindrà molt recorregut pràctic. És a dir, el govern, i amb el ben entès que es pogués arribar a aprovar en forma de moció, després, com que no és vinculant, farà el que li semblarà. Ara bé, és un pas més que tu hauràs aconseguit de sensibilització. Sí. La clau, des del meu punt de vista, està en l'escala local territorial. I quan dic local no vull dir només de poble, sinó d'escala d'espai, del que sigui, no? En una ciutat serà un barri, serà un districte, serà el que sigui, no? I és veritat que el problema d'arrel que patim en general al món, però a Catalunya també, sobretot en el cas del Principat, però també a les Illes i passa també a País Valencià, és l'excessiu desequilibri territorial que patim. I aquest problema del desequilibri territorial forma part de les teòricament forma part de les polítiques públiques dels governs que han anat passant al llarg d'aquests anys. Els objectius prioritaris de la política territorial d'aquest país han sigut, després a la pràctica s'han portat més aviat poc a la pràctica, però han sigut els de reequilibrar el país. I quan tu llegeixes la llei de política territorial del 83, te diu que entre altres raons el reequilibri territorial s'ha d'aconseguir, a part de millorar la qualitat de vida, d'evitar densificar gent en un mateix lloc, que es veu molt malament, és per un tema de sosteniment d'aquestes societats. És a dir, de garantir, doncs, uns serveis bàsics des del punt de vista alimentari, d'aigua, és a dir, Barcelona no s'ha de, la regió metropolitana no s'ha de potenciar un decreixement, no? Perquè el reequilibri no és portar el creixement de Barcelona a tot arreu, jo penso que això ja ho tenim tots clar dia d'avui, però per tant, d'alguna manera, políticament, això ja està assumit, perquè el marc en el qual se va produir
aquesta transició política espanyola, que tu dius transició pot portar a confusió, però en el marc de la transició espanyola, diguéssim, la situació era que veníem de molt avall i que si tu sabies que si col·locaves molta gent en un lloc, doncs no tindrien aigua. És així de clar. Després, és veritat que durant 20 anys aquesta política de desequilibri s'ha deixat de banda perquè tecnològicament, políticament i perquè socialment s'ha permès, doncs l'aigua que no ha tingut Barcelona s'ha portat del Ter i l'aigua que no ha tingut Tarragona s'ha portat de l'Ebre i amb això hem anat tirant durant uns anys. Però és que ara el problema és que ni el Ter ni l'Ebre ja tenen aigua i estem en una altra fase. No? Llavors, el problema del reequilibri continua sent, hauria de ser un dels principals eixos de lluita per millora de les condicions socials de vida de la gent, per millora respecte al medi, o sigui, per evitar continuar degradant el medi ambient i que a la vegada et permet introduir aquests elements de decreixement. No? És a dir, mentre vas reequilibrant, ja estàs fent política de decreixement. I tant com això, és cert, com he dit, que hi ha dues opcions de decreixement. Una ja està en marxa, que és la del sistema capitalista. I ells ja estan decreixent des de la seva òptica. I el que estan fent és acaparant encara més aquells recursos que fa uns anys ja tenien mig acaparats i on tenien un percentatge X de control de l'aigua, doncs ara en volen més, i on tenien un percentatge X de control de l'energia, ara en volen més. I amb les terres, que potser és el que està arribant una mica més tard, també està passant. O sigui, Catalunya històricament, el Principat, ha sigut un espai minifundista, històricament, i ara ens estem trobant que estem tendint a uns certs latifundismes, a vegades per adquisició directa i d'altres a través d'arrendaments, però que ens estem trobant que en molts territoris doncs, hi ha molt poques empreses, perquè ja són empreses agropecuàries les que es dediquen a conrear la terra i la gent està treballant explotada, després cal veure el que està passant a Lleida amb la recollida de la fruita, etc. Això ja està passant. I nosaltres encara no hem sigut capaços de generar quin ha de ser l'altre decreixement, el que a nosaltres ens agradaria, el que a nosaltres ens interessaria. Però és que això és una cosa que l'hem de fer aquí. La visió institucional, la visió com a organització, jo no la puc dir perquè és que no la tenim. Per tant, no puc dir res més jo. Com a regidora. Espera, com a regidora a l'eterna oposició, voldria dir una mica, jo penso que des dels ajuntaments, des d'una certa autonomia municipal, doncs hi ha molts mecanismes per treballar. Des de les revisions del planejament, tu pots fer un planejament creixentista o decreixentista. Val? És una eina molt potent que té un municipi per gestionar el territori. Val? I aquí és on hem d'incidir. I ens hi hem de ficar, penso jo, en els ajuntaments per doncs, orientar doncs, en una direcció absolutament diferent a el que s'està fent ara. Plans energètics a nivell municipal i a nivell comarcal, és a dir, posant-nos d'acord a diferents municipis, també és una eina molt potent. És a dir, segurament és una tasca que no ha de fer un municipi sol des del punt de vista de l'energia, sinó que ho ha de fer amb els municipis que tenen el seu entorn. Una ordenança sobre l'aigua, ordenança dels residus, de com gestionar tot això. Vull dir, em sembla que els municipis tenen mecanismes doncs, per gestionar tots aquests temes, i a més de forma local i molt directament relacionada amb la gent. I si no es fa és perquè els partits que estan governant, doncs, alguns no volen. No? Però jo crec que en els llocs on la CUP té incidència i governa, doncs ja està fent canvis d'aquest tipus. Són canvis petits però importantíssims, perquè està intentant des de la normativa introduir aquests canvis i de mica en mica, doncs, evidentment, doncs, la gent anirà canviant també de mentalitat. Però a vegades és important també que des de les institucions es digui no, hem de tirar cap a aquesta línia i s'ha de saber explicar molt bé. Per tant, jo des de la meva experiència, encara que sigui des de l'oposició, que per tant podem fer molt poca cosa, sí que veiem que el que qui governa té molta mà lliure per determinar en quina direcció ha d'anar la gestió del municipi. I en aquest sentit no ens hem de desanimar, al contrari, hem de dir ara hem d'assolir aquest poder per poder canviar les coses, perquè és que la responsabilitat que tenim és tan grossa i el col·lapse, si no es fa res, és tan brutal que com a esquerres, i és el que planteja el Manu en el seu llibre, com a esquerres hem d'assolir aquest debat i tenir les idees molt clares i assolir aquella capacitat de poder que tenim. Si no,
ostres, com a Esquerra, no sé si haurem fracassat, però haurem perdut aquestes finestres d'oportunitat que ens està plantejant. I com deia ara en Sergi, amb el procés constituent és un espai fantàstic, ens sembla, com per reflexionar a nivell nacional com volem gestionar aquesta transició a una altra manera, a un altre món que desconeixem una miqueta, però que ens hi anem, i ho hem de fer amb la major dignitat possible i amb les eines polítiques que tenim. I és una gran oportunitat. Només com a regidora volia fer aquesta petita aportació. Gràcies. Y lo bueno que tienen las estrategias duales por las que apostamos es que no es necesario que la CUP o cualquier otra izquierda consciente llegue a las instituciones. Y aquí en Vilanova, pues lo que comentaba antes Ton y Carmen, es un buen ejemplo. Porque vosotros no tuvisteis que esperar a que gobernase un gobierno especialmente sensible para conseguir una cosa que muy pocos municipios han conseguido, que es utilizar una moneda local controlada además por la comunidad, no por el ayuntamiento. Pero claro, vuestra estrategia viene de muchos años atrás, trabajando toda esa iniciativa de Vilanova en transición, todo ese concepto económico que a mí yo siempre suelo dar de referente. Es decir, bueno, si quieres buscar un sitio donde hay una moneda local que ha surgido desde abajo, y que además han logrado dar el salto a que la acepten, pero supongo que la siguen aceptando, ¿no? Y poquito a poco se conseguirá que la acepte el ayuntamiento, con lo que eso tiene de, digamos, que te da como una especie de sello oficial de que lo que estáis haciendo no sois unos locos, sino que estáis haciendo algo bueno. Y tiene ese sello de que la institución te la acepta. Entonces, eso es lo bueno de las estrategias duales, que mientras se intenta que desde la institución tomar el poder para hacerlo más fácil desde las ciudades o a nivel nacional, etcétera, al mismo tiempo desde abajo, vosotros también en otra dimensión también habéis conseguido trabajar en algún sector con un gobierno que no es de izquierdas. Entonces, eso es lo bueno de estas estrategias, y también desde las izquierdas hay que ser conscientes y permitir ese doble juego. Es decir, nosotros lo vamos a intentar por arriba y vosotros lo vais a intentar por abajo, incluso antes de que nosotros lleguemos al poder, para que nos realimentemos y entre todos, pues como también se decía en la intervención de Sergi, crear introducir esos elementos de debate de una manera transversal. Y esto me lleva un poco a la pregunta que me dirigías tú al principio, lo de las izquierdas capitalistas y anticapitalistas. Efectivamente, quizás en el libro no está claramente diferenciado, porque no me he querido meter mucho a discriminar tipos de izquierda, ¿no? Y hablo así un poco en general y cada quien que se dé por aludido. Pero sí que es cierto que para la izquierda anticapitalista es mucho más fácil, en teoría, asumir este discurso y convertirse en postcapitalista. Y lo que habría que trabajar con las izquierdas capitalistas o digamos más socialdemócratas, o que quieren hacer un capitalismo más humano, reformista, etcétera, sería utilizar otro argumento de decir, bueno, ahí hay que, es mucho más difícil, es que ese punto de partida vuestro, que es el capitalismo, tiene los días contados. Y a lo que va a ir, si seguís en esa barca, subidos en la barca del capitalismo, vais a ir a una cosa, a un monstruo, a un peor. Vais a ir o al ecofascismo, y os vais a tener que bajar de esa barca en algún momento. Nosotros estamos subidos en otra, vamos hacia nuevos territorios. Intentar que se bajen de la barca, rescatarlos y subirlos a la otra. Es una estrategia muy diferente, por supuesto, sí. Pero es muy, muy positivo tenerlo en mente, sí. Perdón. Sí, no sé si tinc dos minuts. El tema de la menys tecnologia o adaptar la tecnologia. Clar, aquí el debat és que el debat no és tecnològic, això és el que hem d'entendre. El problema no és tecnològic, el problema és de model social. Això no vol dir que evidentment no puguem aprofitar alguna tecnologia, però en tot cas sempre serà simplificar la que hi ha. El nivell de complexitat de la tecnologia actual, per exemple, internet. Desenxufes internet i no funciona absolutament res. És que no hagués pogut arribar aquí jo. No podem adaptar internet. Internet haurà de ser una eina, no sé com, però no pot ser que tot depengui d'internet, no? Per tant, no es tracta d'adaptar internet a una societat amb menys energia, no. Es tracta de canviar el model social, i aquest model social tindrà unes tecnologies. El tema del camp interior sí que és important poder tornar a insistir en que el de les fases que he dit,
És molt fàcil arribar a aquest punt de no retorn, superar-lo, però un cop has passat allà i veure que estàs sol, tornar enrere, oblidar-te, agafar el cotxe i aquí no ha passat onada. Vull dir que com fer-ho amb més gent? Curiosament, el camp interior s'ha de fer acompanyat. Sol et dones un clatallot segur perquè no avances tan lluny que no hi ha ningú. Llavors es tracta d'ajuntar-te i a poc doncs, anar acceptant aquestes premisses que hem dit i fer fins allà on és possible, perquè si no, esclar, és que aquest sistema no et permet viure com si no estiguessis al sistema, que és el que estem dient. Hem de canviar de model social. Tu canvies de model, tu vius ja en un altre sistema, però dintre d'aquest no te'n surts. Llavors es tracta de trobar el punt, de mica en mica, i és el que hem de fer. No? Doncs jo crec que ha estat superinteressant totes les ponències i el debat i les preguntes i reflexions que s'han produït. I ara us convidem, perquè no hem acabat aquí, des del grup de treball de territori, us convidem a que totes aquelles persones, bueno, potser ha quedat alguna, bueno, el tema gènere és important, és molt important, i aquí convidem, sí? Qui? Bueno, voleu fer un resum d'un minut, dos minuts cadascú? Jo una cosa molt, molt curta. En la transició hi ha moltes més dones que homes. No sé què vol dir això, però hi ha moltes més dones que homes. Manu? Sí, sobre este tema, Sergi? Yo lo abordo un poco de pasada, pero tengo la inmensa fortuna de que me prologue y lo hizo en la edición original en gallego, que la he traído porque me gusta enseñarla, que le tengo mucho más cariño. Tuve la inmensa fortuna de que una ecofeminista que viene del marxismo y que como marxista se dirige a sus propios compañeros y compañeras, como es Teresa Moure, me prologase. Entonces yo me sentí como amadrinado en ese camino. Y yo tengo muy claro que a nivel de cambio interior es uno de los fundamentos. Yo tengo una gráfica en el libro en el que pongo cómo nos tenemos que realimentar entre las diversas ideologías de la izquierda, y la que está en el centro es el ecofeminismo, porque yo creo que es el eje que nos puede permitir entendernos entre las diversas izquierdas, entre los movimientos de defensa de la tierra, entre el feminismo entendido más generalmente, porque no es lo mismo feminismo que ecofeminismo, y también hay su debate, pero lo que es el ecofeminismo yo lo sitúo en el centro, es para mí el eje. Y bueno, yo creo que eso es lo más importante que puedo decir al respecto. No sé si queréis que comente algún otro de los temas, o si se ha quedado algún otro cabo suelto por ahí. Estan fora de temps, però si aguantem tots i totes, doncs cap problema. No, home, el micro, que això s'està gravant. El micro... Són les dues, quasi 25. Sí, de tu libro solo hay un aspecto que no acabé de entender, que está al final, que es cuando hace las propuestas, ¿no? Me pareció entender que el modelo alternativo, resiliente, se caracterizaba por ser preindustrial, basado en la artesanía, la autosuficiencia, y me dio a entender un poco que parecía que tendríamos que quedarnos cristalizados o congelados en el siglo XIX por los siglos de los siglos. Yo pregunto, mi pregunta es esta, ¿los límites energéticos y materiales del planeta condenan a la humanidad a vivir en el siglo XIX por los siglos de los siglos? ¿O tú como autor, pero también como informático, crees que de alguna manera hay cierto optimismo tecnológico a medio largo plazo o larguísimo plazo? Está bien, porque me has dado el pie a decirle una cosa a Miquel que no estoy de acuerdo. Yo creo que Internet, a ver, al menos en teoría, yo viví los comienzos de Internet, por estos lares había una cosa que se llamaban los BBS, que tú llamabas por teléfono por la noche con un módem y te conectabas a un nodo que era el único que estaba en Internet en tu pueblo.
y pasabas los mensajes de correo electrónico y los y recibías normalmente la respuesta varios días después cuando te volvías a conectar por la noche y tal. A ver, bien es cierto que es muy difícil simplificar los sistemas, no es lo mismo el camino de subida de simplificación, y esto es algo que no se entiende ni siquiera en nuestro movimiento, no es lo mismo que el camino de descenso. Y eso me lleva a enlazar con lo que tú dices. En ningún momento proponemos volver al siglo XIX porque es imposible volver al pasado. Sí que quizás corremos ese riesgo, y yo habré pecado de eso seguramente, de dar la impresión de que, como mencionamos, ciertos aspectos, la vida rural, la autosuficiencia, el tener un oficio más que un trabajo, etcétera, todo eso, claro, nosotros lo intentamos dibujar con lo que conocemos, y son pues las novelas históricas, las películas y lo que nos han contado, bueno, nuestros abuelos no, pero en Galicia casi casi hemos estado en el siglo XIX hasta antes de ayer, y entonces nos resulta más fácil, ¿no? Pero desde luego no, eso siempre nos preocupamos de desmentirlo, no es posible volver al pasado. Nosotros apostamos por recuperar ciertas cosas que siempre han funcionado, y ahí utilizamos un concepto que a mí personalmente me gusta mucho, que es el de volver a casa, y me gustaría mencionar a una persona que está reflexionando mucho sobre esto en Galicia, que es Carlos Calvo. Bueno, en Galicia no, porque por desgracia está encarcelado. El Estado español, pues bueno, esta mente privilegiada, es un chico muy joven, pero aún así me parece de las personas más interesantes. Y él me suele escribir por carta con él, y me suele decir que tenemos que evitar caer en el error de concebir el colapso como Mad Max, porque eso es lógico en grandes ciudades, en el mundo anglosajón y tal, que han perdido el contacto con la Tierra hace cientos de años, pero nosotros, que lo tenemos tan cerca, en nuestras historias familiares, debemos cambiar ese relato por el de volver a casa, volver a la casa de nuestros abuelos. Y eso tiene una connotación muy positiva, pero sin ser cerrar los ojos a que nuestros abuelos vivían bajo una dictadura. Entonces, lo malo que tenía su vida, que no todos nuestros abuelos recuerdan aquella época como algo malo, porque había gente que se quedaba con lo bueno, y nosotros también lo podemos hacer en el futuro, pero quiero decir que lo que tenían de malo en sus vidas era porque no tenían industria, no tenían petróleo, no tenían un estado del bienestar, o era porque vivían bajo una dictadura. Eso hay que diferenciarlo para evitar esos elementos y coger los buenos ingredientes y añadirle otros absolutamente nuevos. Por ejemplo, nuestros abuelos igual no sabían nada de ciertas tecnologías o de ciertos métodos de cultivo, de la permacultura, aunque bueno, cuando van los expertos en permacultura a Galicia y ven cómo cultivan las abuelas, le dicen, oye, ¿cuándo me vienes a dar un curso a mi país? ¿No? Entonces, también hay que tener en cuenta eso. Me gusta, por ejemplo, una camiseta que tienen los de Móstoles, no sé si lo habéis visto, de Móstoles en Transición, que pone I más D más I, año 2030, y viene un elemento tecnológico. ¿Sabéis cuál es? Un botijo. O sea, las tecnologías para vivir de una manera simple y digna las conocemos desde hace siglos. O sea, pero eso no quiere decir que no podamos innovar y meter ingredientes nuevos, por supuesto. Ahí me tiene que salir también la faceta de tecnólogo. Sí. Molt bé. Doncs donem aquesta jornada per acabada. Dir-vos que esteu convidats i convidades al grup de treball, perquè això és un inici, queda molta feina per fer, i quan més siguem gent treballant i de diversos municipis, doncs podem percebre moltes sensibilitats i iniciatives que ja s'estan duent en marxa. Doncs moltes gràcies, i ho deixem aquí. Vinga, gràcies.